Què tal? Hola de nou, molt bona vesprada, benvinguts a este especial de la Fira de 2013, a este especial que Telesatxafort els ve oferint des de dijous per la nit. Hem estat ací tots els dies mostrant-los el més destacat d'esta Fira i Festes de Gandia i avui dilluns, ací en Gandia, és festiu, és el dia del patró de Sant Francesc de Borja. Hi ha hagut diversos actes, també els mostrarem en este temps de directe, en este especial de la Fira de 2013. En les pròximes dues hores i pico, passaran per ací companys, més companys de Telesatxafort, que ens presentaran la nova temporada. Estarà amb nosaltres Pau Sapena per a parlar-nos del segon torneig de golf Grup Ràdio Gandia i de seguida parlem amb l'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, que a les 8 se'n va a la processó en honor a Sant Francesc de Borja. Acaba de tornar de Madrid, ha estat en el Ministeri d'Hisenda i volem que ens conte l'última hora, però com no, amb ell repassarem i farem balanç de com ha sigut esta Fira i Festes de 2013. El primer, com sempre, repassar el dia d'ahir. Va ser un dia i un programa intens. Vam tindre ací a Cristina Bosca, a Toni Aguilar, a la Suite California, al company José Vicenç, al company Juanjo Pérez, a Lídia Pellicer. Bueno, moltíssimes van ser les persones que van passar per este programa. Vam estar en la concentració de motos de la mà de Susa Calafat. Este és el resum del programa d'ahir que, com els dic, va ser de lo més complet. Comencem repassant alguns dels moments més destacats del nostre programa especial Fira i Festes 2013 d'ahir diumenge 29 de setembre. La nostra companya Purinaya tenia preparada una vesprada carregada de continguts i entreteniment. S'encetaven les entrevistes amb la saxofonista Carola Martí, de FemSax, qui actuà a nit en la zona chill-out de la plaça del Muset. Carola ens contà com començar el món de la música, la seva experiència i passió per l'instrument i també van poder gaudir d'una peça en directe. Ens n'anarem a la tercera concentració de la penya Vespa a l'Asafort amb un divertidíssim reportatge de la mà de la nostra companya Susa Calafat. La primera sorpresa de la nit arribava en la presència al nostre set del popular locutor dels 40 principals, Toni Aguilar, qui es trobava a la nostra ciutat per presentar el festival Gandia 40 Pop. Hoy Aurin con Gandia, en Gandia con Toni Aguilar. Exacto, exacto. Llevamos todo el día como trending topic. Esta mañana yo lanzaba el hashtag para que toda España se entere de que hoy estamos aquí en un festival. Yo creo que para mí es muy especial, la verdad, porque he venido muchísimos años, conozco muchísimo vuestra tierra y me siento aquí como en casa. Por eso, para mí venir a Gandía, ya lo fue este verano. Claro, que estuviste con Pitbull. Estuve este verano con Pitbull, la noche en el puerto que tuvimos maravillosa con Pitbull en directo, yo abriendo. Y bueno, y hoy con el Gandía 40 Pop. Seguidament tinguérem l'oportunitat de conèixer més a prop les components de Sweet California, unes joves que comencen al món de la música carregades de ganes i entusiasme amb un projecte molt internacional que ja està sent tot un èxit a la llista dels 40 principals. I Rocío, ¿com lleváis lo de los fans? Tener fans, gente que está ahí, bueno, ya hay cola, sabéis que desde esta tarde hay gente en el par de la festa esperando que se abran las puertas, ¿cómo lleváis eso? Pues la verdad es que cuando lo haces así, no sé, una cosa, o sea, un proyecto musical, es que los fans es el todo, porque es para ellos, ¿no? La següent entrevista la protagonitza la locutora de los 40, Cristina Bosca, qui va treballar molts anys a la nostra casa i ha aconseguit arribar professionalment a lo més alt del nostre país. En la calle Loreto, pues igual, lo vivo en Gran Vía 32, de verdad, ¿eh? Además, con la misma ilusión, con el mismo rollo con los compañeros, he tenido muchísima suerte porque allí en Madrid es un placer trabajar día a día. Me recuerda muchísimo a la familia que tengo allí, la familia que tenía aquí. Claro. Porque además siempre lo digo, que como en esta profesión nos volcamos tanto y pasamos tantas horas, al final son nuestra familia. Sí. Y es un lujo, nada, sí, disfrutando cada día, de verdad, ¿eh? El company de la casa i coordinador dels 40 principals, José Vicenç, s'aprovava per parlar amb Purinaya de la nova temporada del programa de videoclips de Telesatxafort Más 40. Se consolida como el programa musical, único programa musical que podemos encontrar prácticamente en la TDT. Hay pocas cadenas donde ofrecen una selección musical tan importante, variada, donde no solamente nos introducimos en la lista de 40 principales oficial, sino también vamos más allá, nos adentramos en música que está ahora mismo sonando en países como Reino Unido, Estados Unidos o multitud de países en Europa, donde
bueno, la música más puntera de esos países, nosotros la estrenamos en exclusiva en ese programa. Van continuar amb gent de la casa per donar-los a conèixer més detalls de la nostra programació. Juanjo Pérez, Hooper, ens parla del que veuríem en la cafetera aquest any i l'acompanya Lídia Pellicer ens explica com es treballen els informatius a la redacció, a més del programa El Alcalde Responde i l'espai Vox Populi, on s'apropa als ciutadans de Gandia tots els continguts dels plenaris municipals. Tancarem les entrevistes amb Pere de Besa i Sergi Gómez, components del grup Cambio de Planes. Ells foren els encarregats de fer gaudir a la gent que es trobava a nit en la plaça del Mosset amb el Tributo a los Secretos. Amb tot això, reportatges del Fira Festival Sound, ambient de la Fira i Festes 2013 i moltes coses més, la companya Purinaya s'acomiadava després de quasi 3 hores en directe. Un especial entretingut, carregat de sorpreses i grans convidats. Vint minuts per a les 8 de la vesprada i tenim així amb nosaltres en directe a l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, que a les 8 se'n va perquè ha d'estar en la processó en honor a Sant Francesc de Borja. Alcalde Arturo Torró, gràcies per estar així. Gràcies a vosaltres sempre per convidar-me. Molt bona nit. Vostè va obrir, dijous va estar així, inaugurant esta plaça del Mosset, i també volíem tindre'l en l'últim dia, en el dia del patró, sobretot també perquè avui vostè és notícia, ja que acaba d'arribar de Madrid, s'ha reunit en el Ministeri d'Hisenda. Per a què i què ha aconseguit? Quin ha sigut el resultat d'esta reunió? Bueno, en el Ministeri d'Hisenda, este matí, hem anat de bon matí a Madrid i tenim, és de la tercera reunió, ¿vale? Perquè com tots sabem, Gandia és una de les ciutats que té deuda financera, és a dir, a bancs, perquè la gent ho entenga, pues, primer dia de les 5, avui ja estem tancant de les tercera o quarta d'Espanya, després de que eres de la frontera i una o dos més. Però de 80.000 habitants per comú pot ser que sigui la segona. Entonces, tenim que veure com ho arreglem, perquè la deuda és tan exagerada, la que ens ha deixat el govern socialista, que no entra dins les causes normals. Entonces, tenim que aplicar el criteri d'excepcionalitat. I tot això comporta uns ajustos, comporta, bueno, pues que n'hi ha que fer-li un tratge a medida. Ells han vist i estan veient que estem fent reduint el dèficit en totes les seues vertients, que estem intentant que la gestió siga perfecta i ens queda el colofó final. És que ens donen el pla suficient per a que la deuda pugui ser assimilada. I, bueno, avui ja hem començat a parlar de plaços i estem parlant de 30-40 anys per a que la deuda pugui ser assimilada. És a dir, tenim en aquests moments uns 250 milions d'euros de deuda, però perquè la gent tinga clar, Alacant, que ha demanat auxili, ne té 200 i té 380.000 habitants. Gandia, amb 80.000 habitants, ne té 250. O sigui, perquè la gent sap de què estem parlant. O sigui, és una barbaritat que no té nom. Entonces, aleshores, sí que li han concedit aquesta d'excepcionalitat que demanaven per a Gandia? Sí, no, ho tenen claríssim que té que ser o excepcionalitat o intervenció, no n'hi ha altra. Perquè Gandia no pot assimilar la deuda que té, és que no pot. Però no pot per ella mateixa. Entonces, el que sí que es pot és fent un plaç molt més llarg, que és com que se vol família. Quan té un problema en la hipoteca que no arriba, se'n va al banc i li demana més plaça en la hipoteca. Lo mateix estem fent per a poder absorbir tota la deuda que es va deixar el govern socialista a aquesta ciutat. I, bueno, han estat en tots els subsecretaris, directors generals, i estan tractant en concret la deuda de Gandia, o sigui, com a criteri d'excepcionalitat. I, bueno, si no passa res, jo penso que en un viatge més ja concretarem i traurem el plaç i les medides. No hem parlat de ninguna medida de pujar impostos ni res d'això, perquè ja ho van fer en la primera reducció, con lo qual ara només es tracta de buscar un plaç, el plaç que tinga que ser l'adequat perquè Gandia puga absorbir la deuda, que sigam tots estem tranquils i que realment tinguem un plaç d'inversió i que Gandia puga estar, entre qui entre, el govern que entre, puga portar la ciutat endavant d'una forma senzilla, invertint, fent carrers i fent el que té que fer, que és el que necessita una ciutat, i no estar tot el dia pensant a veure per on venen els tirs. Aleshores, s'allargaria el termini per a tornar-ho als bancs, per tant, estaríem més temps pagant interessos, però l'Ajuntament tindria més liquidesa. Claro, però això no és un problema d'interessos o no interessos, és un problema de quota. Nosaltres podem pagar entre 8 i 10 milions d'euros a l'any, que ja és una barbaritat. Però bueno, és el que ens ha deixat l'herència que ens han deixat. Però en aquests moments
para que tenga la gente una idea, la cuota que pagaríamos en el 2014 es de 26 millones. 26 millones es imposible. Si tenemos 54, 22 son de personal, que también se ha meretado, 22 y 26 que sumen, la basura son 9, no dona. Entonces, es una fórmula en la que está aplicándose, que está Jerez de la Frontera, que es la única que hemos guanya, es la única. Ahí le han iniciado una deuda de 1.000 millones y después tenemos otros. A mí no me han dicho que haber a ningún mes, pero siempre me digo el tercero o el cuarto. Me agradaría estar de los últimos, pero bueno, en este caso estamos ahí. Pero bueno, no tiene que ser preocupante. Yo he dicho que si soy capaz de trasladar la deuda a 40 años, no me espera yo, ha valgut la pena que el gobierno del Partido Popular, Arturo Torró, ha sigut el alcalde de esta ciudad. Bueno, era la noticia del día y volía comenzar por esta noticia porque el alcalde avui ha estat en el Ministerio de Hisenda. Recuerde que fa dos años cuando el vaig entrevistar en este programa especial también se'n va anar a Madrid. No, me van cridar porque firmàvem el 1% cultural, sí. Que entonces el firmàvem en el Ministerio Blanco. De Foment. En el y Ministerio de Foment. Y me van a 8.000 euros y me van a citar a moto y un montón de pobles. Entonces, claro, com la fecha de avui en España no es festa. Pues, claro. Pero ha coincidit y eso es bo, eso vol dir que el patrón está cuidant-nos, ¿eh? Bueno, si vostè ho diu. Segur, segur, estic convençut. Arturo Torra, anem a repassar com ha sigut esta fira. A grans trets, un balanç de l'alcalde de Gandia. Vostè l'ha viscuda, sé que ha eixit al carrer, que ha estat en molts dels actes. Com ho ha vist? Bueno, pues sí, des del divendres, des del dijous per la nit, inclús alguna nit hem avançat massa, perquè hem acabat prou cansats. Però no res, jo he vist esta fira, podré dir que dels últims, jo me conec la fira de memòria perquè soc president del centre històric i sempre ha estat o ha estat en l'oposició i sempre l'ha viscut, pot ser que el divendres i el dissabte siguin dos dies més forts que s'han viscut en fa molts anys en esta fira, en fa molts anys. I bueno, jo encantat, la gent feliç, el temps aguantat, amb la qual no podem demanar res més. Està ahí, ahí, mos ha donat una treua. Ja queda poc, ja queda poc. Anem a repassar per zones. La plaça del Mosset. Vostè creu que ha estat bé així en la plaça del Tirant, l'organització, l'oferta gastronòmica que ha donat esta plaça del Mosset, la música, etcètera? Sí, ha estat molt bé. Bueno, n'hi ha nits que no es podia entrar de la gent que havia. La gent inclús li ha agradat més que en la zona del Prado, perquè, pues, perquè no molesta i perquè n'hi ha un recorregut major. I una idea molt bona, la de posar al final actuacions per a que funcione. Bueno, l'èxit, jo he parlat amb la gent de les casetes, està tot el món encantat i gent havia sí, vamos, la que volia ni més. També tenim que pensar que està a l'eixir de la fira, con lo qual la gent, bueno, pues veu en les casetes i es llama. A l'any que ve, si n'hi ha que dir algo que ha faltat un poc de sombra, que si Déu vol, a l'any que ve ja tindrem una sombra en tot este... en tot aquest espai. Però l'any que ve tornarà a ser així, en la plaça del Tirant? Es queda ja així? Ja no podrà ser en la plaça del Prado. Ja no podrà ser perquè en la plaça del Prado va al mercat municipal. Però tenim una petició de fer una obra que seria tot una porxà i modificar aquesta plaça. Clar, perquè vostè vol canviar la plaça del Tirant. És que aquesta plaça encara no m'ha dit ningú per què són aquestes casetes i per què és el que n'hi ha així. Entonces jo li ho he preguntat a l'oposició més de 10 vegades, que per a què feren aquestes casetes? Encara no m'ha contestat ningú. Uno me va dir que per les palmes de Setmana Santa. Jo dic, pues gastar-nos quasi 4 milions d'euros per les palmes de Setmana Santa em pareix un poquet exagerat. Però bueno, poquet a poquet anirem canviant. I la remodelació consistirà en llevar aquestes casetes d'ahir darrere? És una remodelació completa, tota superficial, però bé, molt bé. Ja veuran que quedarà com a la, possiblement la segona plaça després del Prado més bona. La plaça del... Ai, el Parc de la Festa. El Parc de la Festa, jo no he pogut anar per la nit, m'ha arrimat un dia, però bueno, gent també, moltíssima gent. L'actuació de Loquillo va portar de tots els llocs. El fet que siga de Baes vol mantindre-ho vostè. Claro, anem a intentar que la fira siga de Baes. Per què? Perquè la fira, al final, si te dones compte, el que a la gent li agrada d'esta fira és eixir al carrer, és estar. I el que se té que comportar és el clima. Si el clima es comporta, dona igual que portes un o un altre. Funciona de meravella i la gent ixa al carrer. Esta fira és per tot el món. Entonces, en el carrer, en el Mosset, en el parc de la festa, en qualsevol de les actuacions, sopant, passejant, en fi, no n'hi ha fira. Jo diria que no n'hi ha una fira que tinga l'èxit que té esta. També, bueno, el parc de la festa s'ha omplit de gom a gom, divendres per la nit amb...
amb l'Oquillo dissabte per la nit, amb el Fira Festival Sound, a nit amb el Gandia 40 Pop. A més, és que ha sigut una oferta diferent per a més majors, per a més joves, sí, per a més marxosos. Ahir va ser el parc de la festa també impressionant. Sí. Impressionant. I, bueno, veient de Toni Aguilar, que este ho dona tot. Sí. I, a més, en el Twitter ha sigut top, sí. Gandia. Trending topic. Trending topic, per tant, bueno, pues... magnífic, una persona que s'implica moltíssim. Jo li ho vaig dir ahir, dic, t'has convertit en un ambaixador de Gandia. Sí, sí. Avui ha fet un tuit des de l'hotel Bairen, crec, en una tassa de cafè, en la famosa frase que tots ja sabem, i així a tota la platja, i també ha sigut un tuit que s'ha repartit per tota Espanya. Per tant, Gandia té que sonar, Gandia cada vegada sona més, i estem fent marca, és molt important. La gent no ve ja, la gent quan sent Gandia està pagant algo bo, que és el que hem de fer. Mm. En Gandia, de lo que parlen, té que ser bo. Si és de turisme, si és de comerç, si és de lo que siga, però bo. Mm. També, bueno, el Teatre Serrano ha reobert les seues portes. Vostè va estar en la inauguració dijous, sí, per la nit. Com ha vist estos primers espectacles del Teatre Serrano? Molt bé, pues, espectacles que ha hagut una venda impressionant i moltíssima gent. Jo vaig estar en la reapertura, que era més per invitació, però l'espectacle, vamos, va ser magnífic, de Nino Bravo. El que s'agrada Nino Bravo, a mi m'encanta Nino Bravo, mm, pensa que és el més gran que ha donat Espanya de la cançó, i bueno, però després està la sarsuela, està la màgia, i molt bé. Com veu la nova gerència? La nova gerència, perfecta. Són gent que porten diversos teatres i que donen espectacles continuos, i el que té que haver és pluralitat. I, evidentment, el que ens costa, que ara a Gandia li costa algo raonable. Clar, la gent parla antes, el Teatro Serrano, Teatro Serrano mos costava més d'un milió i mig d'euros a l'Ajuntament de Gandia. És que aquí tot costava diners. N'hi ha que anar a les fórmules noves. El que es té que jugar els diners és la iniciativa privada. I si guanya diners, millor, que millor. Però a l'Ajuntament de Gandia, ara el teatre, pues, li pot costar 100, 200, 300, no sé, quantitats que tots sabem que són deficitaris i n'hi ha que estar ahí, com el transport o com les escoletes, però d'ahí a que paguem milions i milions com se pagava en aquesta ciutat, bueno, ara ve el que ve, ahí tenim els 250 milions, que cada dèficit se cobria en crèdits, mm, i en aquest govern que la gent siga tranquil·la, que nosaltres mirem l'euro com si fora nostre. Mm. Vostè és el nou govern del Partit Popular en l'Ajuntament de Gandia, si ha mantès l'animació de carrer. És que és l'essència de la fira, jo sempre he dit, i me diu, sempre ho dius, però què ho tinc que dir? Esta fira va començar realment el Marcelí Xiner i va ser una idea del bloc, de les poques idees bones que ha tingut el bloc en aquesta ciutat, va ser esta fira. I bueno, i n'hi ha que dir-ho i reconèixer-ho. I esta fira és una fira que agrada, fira que agrada xiquets, que ve la gent, que passeja. Això de que estigui al passeig ple de xocs per a xiquets, vamos, que pugui xocar un o altres en ratlla, que pugui fer, això magnífic. Això en el carrer, això magnífic. I després, tota la zona que n'hi ha en Cheval, o la fira que tenim d'atraccions, que és un parc ferial que, vamos, n'hi ha moltes ciutats molt més gran que Gandia que no el tenen. Mm. Entonces, bueno, tot és a l'aire lliure, el Mosset, la fira, tot és a l'aire lliure. I per tant, és una fira que, si el temps acompanya, és un èxit garantitzat. Jo este any he vist gent de fora de la comarca, gent que ja ve a la fira de Gandia perquè han sentit i senten parlar d'ella. Per tant, molt bé, mm, molt bé. Si hi ha que posar algun pero... Si n'hi ha que posar algun pero... Pues mire, jo no, ara no em trobaria, però bueno, perquè jo l'he viscut de ple... Algo que vulguen resoldre per millorar, a l'any que ve, bueno, millorar... Bueno, ja dic jo que sí que... En la zona d'ombra d'ací, de la plaça sí, del Tirant. En la zona d'ombra i... No sé, no sabria què dir-li, perquè la veritat, jo estic molt content de l'èxit que ha tingut. I molt important, quan jo vaig entrar-hi al meu govern... Esta fira valia 1.200.000 euros. Este any se n'ha gastat 400.000. I que algú me diga si ha notat algo. Per què? Perquè estirem l'euro, l'estirem. Perquè tratem com si fos nostre. És dir, hem ahorrat quasi 800.000 euros. De la fira de fa 3 anys a esta. Mm-hmm. Que xusgui la gent. Si la fira d'enguany ha valgut la pena ahorrar-se 800.000 euros. Pues este és el govern que presidix i del Partit Popular, que miren l'euro com si fos nostre.
Arturo Torro, alcalde de Gandia, gràcies per haver estat així. No l'entretinc més perquè se'n va vostè a la processó i falten 5 minuts. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies molt bé. A vostè sempre. Avui és que és el dia del patró, per tant, este matí al Palau Ducal de Gandia hi ha hagut un acte cívic. Tele7 Safor ha estat allí. Com ja ve sent tradició dins la programació de la nostra Fira i Festes, aquest matí s'ha celebrat al Pati d'Armes del Palau Ducal l'acte cívic dels pobles de l'antic Ducat. Els actors, representant el duc i duquessa de Gandia, han rebut les personalitats i càrrecs per encetar l'acte. Destacar l'absència de l'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, qui es trobava a Madrid a una reunió ministerial tractant importants assumptes de la ciutat. En el seu lloc, el portaveu del govern, Víctor Soler, ha dirigit un discurs als presents agraint als ciutadans la seva participació a les festes i recordant que ells són els verdaders protagonistes. Aquesta fira i festes han estat dedicades a Roís de Corella, l'últim gran autor del segle d'or de les lletres valencianes i un dels millors referents culturals de la nostra ciutat, aprofitant que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha declarat 2014 l'any Corella, amb la intenció de reconèixer i divulgar la seva obra. En acabar l'acte, els representants polítics han acudit, com cada any, a la missa en honor al Sant Duc i patró de la nostra ciutat, Sant Francesc de Borja. Pràcticament les 8 en punt de la vesprada. Seguim en directe en este especial de la Fira de Tele7 Safor. Ens acompanya un nou company, una nova persona, director i presentador de Tipos d'Interès, que comença també una nova temporada en esta televisió, la televisió de tots. Ell és Salvador Gregori, és economista i dirigeix Tipos d'Interès. Hola, bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies. Gràcies per estar així amb nosaltres en este especial, Salva, en este dia del patró de Sant Francesc de Borja. Aquí s'encomana l'alcalde per a que vinguin diners i que tot vagi bé. Bueno, si l'alcalde ho diu serà perquè fa falta de diners, perquè després d'anar-se'n de viatge avui a Madrid per a veure refinanciar tot la situació, tota la part financera de l'Ajuntament, pues segurament farà falta. Com es presenta este Tipus d'Interès? Què és el que oferiràs cada divendres a les 10:15 de la nit? Pues en la pantalla de la televisió, a partir de les 10:15 de la nit dels divendres, els temes d'actualitat, per dir-ho d'alguna manera, la més rabiosa actualitat que n'hi ha en aquests moments a l'economia, perquè malauradament l'economia segueix de moda i la gent vol saber coses. Què passarà en això, què passarà allò, de quina manera ens afectarà una cosa o què, de quina manera va influir distints temes que possiblement li puguen interessar i sobretot des d'una perspectiva molt assequible, molt accessible per a la gent i des d'una perspectiva també tan local, comarcal i per què no dir-ho, també a nivell nacional
perquè vindran no només gent del voltant, sinó aprofitant a tres esdeveniments que fem així en Gandia, sí. Pues vindran persones que tenen persones de renom i que ens poden aportar moltíssimes coses diguem, el discurs que se pot fer des del programa. Tu sempre ho intentes, no? Cada vegada que venen persones molt reconegudes del món de l'economia de tot Espanya, que venen a Fòrum del Diàleg, a Networking Zafor, sí. Espai d'Economia, bueno, el que siga, intentes que estiguen en el programa i sobretot localitzar-ho. A veure tot això de què es parla, que sentim en les televisions nacionals, com ens afecta a nosaltres directament, el que em comentaves? Efectivament, aprofitant molts esdeveniments que en aquests moments n'hi ha ahir, com tu has dit, de l'Espai d'Economia o Networking Zafor o Fòrum de Diàleg, tenim la sort de que portem a gent en una capacitat i en una visió i en uns coneixements tan tremendos, però damunt tenen l'amabilitat de portar-los a un plató de televisió com el nostre i sense cap de problema els entrevistem i ells se'n van superagraïts, supercontents, sí. I la veritat és que tota la gent en la que vam portar, després he contactat amb ells i recorden en molt de carinyo les entrevistes que s'havien fet i diguem les preguntes pues, que sempre solen ser, per lo menos així no ho diuen, prou interessants i que els ha agradat molt el programa. Tu cobrixes en Telesat Zafor eixe hueco, eixe espai per a l'economia tan important en estos temps, Salvador Gregori. Ara hem de comprendre un poc més del que està passant perquè cada dos per tres hem de llegir una notícia que té a veure amb l'economia, que té paraules que fins a fa 3, 4, 5 anys no havíem sentit en la vida. Sí, des de luego ara hi ha una caterva d'acrònims econòmics que el poden despistar una miqueta. Però, home, la importància de l'economia és fonamental. Tal com està avui la situació, la gent ha pres consciència de que les qüestions econòmiques no són una cosa d'experts. Es manegen per part d'experts, però tenen una incidència directa en la vida real. I perquè te facis una idea, en aquests moments s'està plantejant ficar en l'ensenyament dels xavals qüestions financeres per a que puguen tindre nocions bàsiques per a comprendre tot el tema de les finances. La situació que estem avui en dia moltes vegades ha sigut deguda a una certa, ja no diria d'ignorància, sinó simplement desconeixement de lo que estava ocorrint i de les repercussions que podia comportar una sèrie d'actuacions o una sèrie de decisions que al final, si haveres tingut unes mínimes nocions de finances o d'economia, moltes vegades no els haveres pres. Yeah. A tu el passarà també, suposa que com a molts els passa en el futbol, que senten parlar a la gent, a dir-li l'entrenador el que ha de fer, no sé què, i no tenen ni idea. Tu el passarà, tu que eres economista i saps del que parles, que sentiràs de vegades converses o comentaris que diràs, bueno... Clar, el que ocorreix és que com està, n'hi ha tantes tertúlies d'economia en les televisions i n'hi ha tant de debat econòmic, pues clar, la gent es comença a sentir coses i a lo millor mescla un poc per el desconeixement eixe de l'economia. N'hi ha una anècdota que diu que, per exemple, una anècdota bursàtil que quan senques parlar de bolsa a un taxista es comença a vendre. Molt bé. Tipus d'interès. Cada divendres, 10:15, amb Salvador Gregori. No sé si, perquè com que és rabiosa actualitat, no sé si es pots adelantar alguns dels convidats que vas a tindre en esta temporada. Bueno, a banda dels convidats locals i comarcals, que bueno, això van un poc més sobre la marxa, però aprofitant el programa de l'Espai d'Economia, mira, un company de la cadena SER, que... fa tertúlies d'economia en Hoy por Hoy, que li diuen José Carlos Díez, va estar en nosaltres i va presentar-lo nada más y nada menos que Santiago Carbó. Probablement tindrem a Ignacio Fernández Toche, secretari general de Comissions Obreres. El dia 21, tenim el 21 d'octubre, tenim el president de la patronal catalana. Segurament tindrem també a Aurelio Martínez, el que va ser el director general de l'ICO, en el seu company Vicente Pallardó, per a presentar-nos un llibre que s'anomena Los siete pecados capitales de la economía española. Tots aquests personatges, a banda dels que sempre són interessants de l'actualitat local i comarcal, al final formen tot un conjunt
d'un programa que no sols té, diguem, perspectiva local, sinó que té perspectiva nacional i, per què no dir-ho, també internacional. Madre meva, que interessant, quin nivell en Telesatxa Fora, amb el tipus d'interès. La veritat és que estem molt contents del programa d'Espai d'Economia que estem muntant per enguany. És un programa de molt de nivell. Molt bé. Salvador Gregori, gràcies. Moltes gràcies. Enhorabona, que vaja bé. Enhorabona pel programa. Moltes Bona gràcies. Temporada. Gràcies. Gràcies. Seguim en directe, ja ho saben, Salva Gregori estarà a les 10 i quart de la nit cada divendres en la televisió de tots, en Telesat Safor. Són les 8 i 7 minuts de la vesprada. Sabent a nit la festa que es va muntar en el parc de la festa, milers de persones van anar a veure eixe Gandia 40 Pop. Ja saben que, bueno, vam tindre així a Sweet California, a Toni Aguilar, a Cristina Bosca, però sense dubte els triomfadors de la nit van ser Aurin. Ok. Ah. If your love is burning, don't give up my cake. Forte! Go! Take my hand and fly me to another place. Okay. Forte! ¿Cómo sigue? Oh, oh, oh. Muchísimas gracias. I know everybody's dancing around and the music's so loud, just so hard. Oh, oh. Oh, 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 oh
Pues ahí estava l'actuació de Aurin, un dels grups més esperats, bueno, moltíssimes van ser les persones que es van acostar sols per a veure aquest grup que rebolica a totes les jovenetes, Aurin. A més, ha sigut la sensació, bueno, l'èxit d'aquest estiu i van estar a nit en el Parc de la Festa. Al llarg del programa d'avui, d'aquest directe, repassarem totes aquestes actuacions del programa de nit del Parc de la Festa. Ara continuem, 8 i 10 de la vesprada en directe des de la plaça del Mosset. La plaça del Mosset avui, en el dia del patró, també continua oberta. Des de les 10 del matí oferint pues, les millors tapes. Ja saben que n'hi ha 20 casetes i en cadascuna d'elles tenen una varietat diferent per a poder provar, degustar, fer-se la cerveseta sí, i pegar un mosset. Així s'anomena la plaça del Mosset per això, bàsicament. Continuem i ara anem a parlar d'una altra de les novetats que té el grup Radio Gandia, que volem anunciar-vos-la així, en aquest programa especial de la Fira i Festes. Anem a conversar, tenim ja així a Pau Sapena. Ell és organitzador del segon torneig grup Radio Gandia de golf. Pau Sapena, gràcies per estar així. A vosaltres, Puri, bona nit. A veure, comença el dia 12, és el segon torneig grup Radio Gandia de golf. En què consisteix? Què és el que aneu a fer? Pues molt bé, l'any passat va ser ja la iniciativa, per primera volta el grup Radio Gandia va fer el primer torneig de golf, efectivament sols és un dia, enguany serà el 12 d'octubre i es celebrarà en el Camp de la Galiana, que es troba en terme de Barraca d'Avies Vives, sí. I per tant serà el segon trofeu de golf grup Radio Gandia. Aleshores, bueno, un segon trofeu que suposa que l'organitzareu perquè el primer va ser un èxit. Sí, la veritat que l'any passat van ser vora 100 persones, quan la capacitat màxima per a poder participar en el torneig són 120, el qual vol dir que va ser un èxit molt important, sobretot per a ser la primera volta. Tampoc sabíem l'acceptació de la gent com anava a ser, però va ser un èxit rotund. I per tant, gràcies a aquest èxit, enguany tornem a repetir. El grup Radio de Gandia pensa que és una aposta de futur i una aposta de present perquè ja han vist que és un èxit i per tant anem a repetir enguany. Aleshores, 12 d'octubre, Camp de Golf La Galiana, segon trofeu de golf grup Radio Gandia, amb 120 participants, has dit? Encara hi ha temps per a... Aforament màxim, 120 participants. Aforament màxim. El que anem a fer ara és, també és de veure que s'ha coincidit un poc en les fires i ha anat tot un poc seguit, però el que farà ara el grup Radio Gandia serà fer tot el que tema de publicitat per tema de ràdio, també en micro apareixerà, també faran un cartell en el que es posarà en la ràdio per a que la gent pugui anar a apuntar-se i podran apuntar-se en el grup Radio Gandia, en el club de gol Gandia o bé posant-se en contacte directament a la meva pàgina web per a poder apuntar-se per al torneig. Qui pot participar? Qualsevol aficionat que sàpiga un poc de golf pot participar? Anem a veure. Per a poder participar té que ser una persona que jugui al golf, que estigui allí, amb la seva llicència federativa actual, perquè necessites, evidentment, uns requisits per a poder participar en el torneig. No pot apuntar-se qualsevol, sinó una persona que ja sigui practicant del golf i que estigui amb la seva llicència en vigor. I a on s'han d'apuntar? Com t'he dit abans, en la ràdio, en el club de Gol Gandia o bé en la pàgina de Play Gol Gandia o en el Facebook de Pau Sapena que tenen allí per a poder apuntar-se. Molt bé. I els premis, perquè tinc entès que teniu ahir uns premis ben sucosos. Bé, el torneig, igual que l'any passat, és un torneig que val la pena perquè tenim jugar el que són els 18 forats amb el buggy inclòs, en aquest cas, que és el cotxet elèctric. Després, finalitzat el torneig, farem una barbacoa per a que tota la gent pugui dinar de barbacoa i una vegada finalitzat el dinar, que estarem tots junts, es procedirà a lo que és l'entrega de premis, en la que tindrem diverses categories, guanyador, primer i segon classificat de cada categoria, premi a la bola més propeta, premi al drive més llarg i després un sorteig de molts regals en el que la gent que no ha guanyat en aquest cas pugui tindre possibilitats de rebre algun regal. Aleshores, bueno, premis que estan ahí, que se'l pot endur qualsevol persona que s'apunte, que com diu Pau Sapena, es poden apuntar o bé en la web o vindre a Radio Gandia a este segon trofeu i tinc entès que esteu intentant ja fer-ne un altre així, en la comarca, en Oliva Novo. Efectivament, si no passa res estarem en contacte ja en el club de golf Oliva Novo, en el camp, i la idea és fer-ne un en desembre abans de que finalitzi l'any, per a poder també la gent que vinga més de la zona d'Oliva, Xàbia, Dénia, que també siguin
clients i oients del que és el grup Radio Gandia que puguen apuntar-se en Oliva Nova. Pau, per què un torneig de golf? Un trofeu de golf? Pues perquè, primer que tot, és un esport que en Espanya fa 15-20 anys que ha entrat, però, per exemple, en l'estranger, en el tema d'Anglaterra, ja fa molts anys que estan en aquest esport. I és un esport com el tennis va arribar a Espanya fa uns anys, era un desconegut, i a poc és un esport que està entrant, està agradant-li a la gent. Sempre ha sigut un esport que la gent que el desconeix sempre li atrau veure per la televisió les imatges, veure el verd, veure el que és l'esport en si. I és un esport que a molta gent li agrada, no ha tingut ocasió de practicar-lo perquè, per exemple, no ha tingut les instal·lacions adequades per a poder practicar-lo i iniciar-se en aquest esport. I afortunadament és un esport que abans podia ser més elitista, però actualment, gràcies a que n'hi ha moltes marques i també els preus del camp, en aquest cas, han posat més a l'abast del consumidor, és un esport que jo crec que a poc la gent pot anar a practicar-lo cada vegada més. Perquè no és car practicar el golf? A dia d'avui, jo, per exemple, tinc conveni en 4 o 5 camps i, per exemple, jugar un recorregut de 18 forats, que estem parlant d'unes 4 hores i mitja aproximadament, que és un matí, estem parlant entre 20 i 25 euros. Aixòs 25 euros es dividim en aixes 4 o 5 hores i realment jugar una partida a pàdel val 5 euros. Fer qualsevol esport, no estem parlant d'un preu desorbitat, sinó que estem parlant d'una cosa raonable, també perquè els camps han posat a l'altura del consumidor, també en l'època que estem actualment, per la que la gent no s'ho deixa i pugui practicar-lo. I el material, el que necessites per a jugar al golf? També... Material, per sort, n'hi ha material de segon mà i n'hi ha material nou. N'hi ha la gent normalment que comença amb material de segon mà o bé deixat per algun amic o bé comprat de segon mà a un preu molt econòmic, i quan aquesta persona ja s'ha iniciat i veu realment que li agrada l'esport i vol continuar, ja pot accedir a material nou. L'avantatge, que com n'hi ha moltes marques i entre ells es fan la competència a l'hora de ventes, n'hi ha un marge molt gran perquè pots gastar-te des de molt poques diners fins, evidentment, com qualsevol esport, el que vulguis gastar-te. Molt bé, aleshores, este torneig també és una oportunitat per a moltes persones d'ací de la comarca que el practiquen per a poder demostrar la seva vàlua, perquè n'hi ha molta gent en la Safor que practica el golf. N'hi ha molta gent. Tu eres membre del club de golf Gandia. De Gandia, correcte. Jo sóc el president... El president del comitè de competició del club de golf Gandia. Correcte, sóc la persona que dins del club de golf Gandia, la directiva que formem, sóc la persona que m'encarregue de fer una planificació anual per a que tots els membres del nostre club, que en aquest cas són 110 membres, cada dos mesos tinguin la possibilitat, a part de jugar en el nostre camp, que és un camp sols de 6 forats, que tinguin la possibilitat de poder jugar en un camp gran, ja que a dia d'avui no tenim la possibilitat de fer-ho perquè en Gandia no tenim camp. Entonces el que faig és programar cada dos mesos un torneig en camps. En guany, per exemple, hem jugat en el Saler, hem jugat en Foresos, hem jugat en la Galiana, hem jugat en Oliva Nova, hem jugat en la Sella, en Dénia també. I la idea és que els nostres socis, a part de jugar en el nostre camp, que és un recorregut curt, tinguin la possibilitat també de poder jugar en camps grans. Aleshores, bueno, hi ha gent i este govern, el govern de l'Ajuntament de Gandia, vol fer camps de golf. Clar, a tu la idea el pareixerà molt bé. En Racó de Tomba, en Marxuquera, en el Marjal de Gandia... Anem a veure. Jo penso, no sols per el camp de golf, jo sempre he pensat que en Gandia sempre han fet falta coses noves per a poder incentivar ja a la gent que tenim i a la gent que pot vindre, que a millor a dia d'avui no es té. Quina manera de potenciar i que aquesta clientela potencial pugui vindre és fer coses noves. Una d'elles és el camp de golf. Ojalà tingueren la possibilitat de poder tindre un camp de golf, però ja no el camp de golf, sinó moltes més activitats que pugui fer que la gent vinga. Bueno, Pau Sapena, segur que vostès ja el coneixen, ell era un futbolista de renom, es va lesionar i va veure en el golf un esport que t'agradava. Per què el va atrapar el golf, Pau? Pues és curiós perquè, com bé has dit, jo he sigut futbolista, em vaig lesionar amb 28 anys. I m'han dit que eres molt bo. Bueno, molt bo, en definia. Bé, he arribat a jugar en molts equips, en Gandia en segon divisió, en César Ferrando, també alguns anys en tercera, després vaig estar en Albacete, en Ontenient, en Pego, molts equips. Però és curiós perquè l'esport del golf, quan jo el veia des de fora, jo pensava que era un esport que a mi mai m'atraparia ni m'agradaria,
perquè el veia un esport molt tranquil, molt sossegat, i jo era una persona molt activa. I jo dic, jo aquest esport no el practicaria mai. Però què passava? Que quan nosaltres anàvem a les concentracions, que estàvem un dia o dos abans en l'hotel per a jugar, normalment pues, anàvem al parador o a qualsevol hotel, solien tindre camp de golf. I un dia ho vaig provar i realment, mira si em va enganxar i em va agradar, que he muntat fins a una tenda de golf. O sigui, que en això que te diga prou. Però sí que és de veres que és un esport que el fa desconnectar de tota la rutina, diguem, de tota la setmana. Estàs enmig d'un paratge natural, no te molesta ningú, igual veus passar un conill que un pato que un cisne que està en el llac, i tu durant aquest temps estàs practicant un esport, camines 13 o 14 quilòmetres de mitja, no és que vagis a fer la marató, però sí que fas mous. Un bon fondo perquè tu vas caminant en el teu carret o en la bolsa al coll, i la veritat que és un esport que a mi m'ha servit molt també a vegades per evadir-me un poc de la rutina de sempre, i sobretot m'agrada molt perquè estàs, com et dic, enmig d'un paratge natural, no el molesta ningú i és molt, molt bonic. Bueno, i fins al punt que no eres un aficionat, estàs aconseguint coses importants en el golf. De fet, en uns dies tens ja una competició important, campiona d'Espanya, no? Continuo seguint amateur, ojalà fora professional, això és molt complicat, però sí que és de veres, esta setmana, el dia 4, me'n vaig a Barcelona, al PGA de Catalunya, que ara està considerat el camp més important de tota Espanya i el tercer de tota Europa, i me'n vaig a jugar la final nacional de la Copa Internacional BMW 2013. En què consisteix? Pues anirem un dia per a entrenar, per a poder conèixer el camp. El dissabte disputarem la final. Sols anem 20 jugadors de tota Espanya, o sigui, els classificats de cada comunitat, i d'aquests 20 jugadors, els tres primers classificats en aquest cas, representaríem a Espanya en la final mundial, que en aquest cas, si no n'hi ha canvi, es jugaria en Austràlia. Entonces representarem a Espanya com a món del golf amateur, no com a professional, però sols per l'experiència de anar... Creus que podràs estar ahí? Bueno, com el veus tu? Jo sempre he sigut molt competitiu i jo sempre pense que vaig a guanyar. El que passa que tota la gent, evidentment... És que si no pensaràs que vas a guanyar, escolta. Les 20 persones que van anar, comptant-me d'Anna i a mi 20, evidentment tots voldran el mateix objectiu, que és guanyar, però n'hi ha moltes possibilitats perquè no som molta gent. Jo, per exemple, per a poder anar a aquesta final nacional, vaig quedar el primer de 220 persones de tota la comunitat, el qual vol dir que és en consonància més complicat la primera classificació pel nacional que la final mundial, però n'hi ha molt de nivell, el que està clar, que vaig a disfrutar de l'experiència, i si sona la flauta i tenim sort, doncs perfecte, a Austràlia on anirem. A veure, i entonces això és el 4 d'octubre per estar atenta. Això és el 4 d'octubre, o sigui, l'avió, perquè va tot fletat i és tot patrocinat per la casa BMW, i xim el dia 4 en avió fins a Barcelona, en este cas a Girona, i juguem divendres i dissabte, i el dissabte per la nit ja sabrem els resultats, i el diumenge ja pues, tornarien cada un al seu destí d'origen. Ah, pues sort, Pau. Moltes bueno, gràcies. Ja per acabar, ho has dit un poc per què jugues al golf i què és el que t'atrapa, però per a recomanar-lo a la gent que ens està veient, tu per què recomanaries jugar al golf i per què recomanaries també a qui jugui al golf que s'apunti a este trofeu Grup Ràdio Gandia? Pues mira, primer que tot perquè la Galiana és un camp que tenim molt pròxim, el tenim a 20 minuts en cotxe, estem a 25 quilòmetres com a molt. És un camp molt bonic perquè és un camp tècnic però té unes vistes espectaculars, és un camp... Que si no juguem al golf i volem anar el dia 12, correcte, també està xulo. L'any passat jo recordo, i ho vegem. L'any passat recordo que Miguel Ángel, per exemple, company vostre, va vindre... Miguel Ángel Rodríguez. Vam practicar un poc mentre nosaltres jugàvem, i ja te dic, la gent que no ha vist mai un camp de golf, si té ocasió de poder acostar-se, està convidat, evidentment allí està portes obertes, no tenen que pagar res, i si volen acostar-se jo crec que quedaran impressionats perquè les imatges quan tu arribes allí i veus el que són dos muntanyes en tots els paratges, tot verd, en els forats, la gent participant allí, la veritat que ho tenen molt prop per a veure-ho, i jo penso que és una experiència que poden ser molt positiva per a ells. Molt bé. Pau Sapena, gràcies per estar ací, per haver-nos heu contat. Enhorabona per l'organització d'este segon trofeu de golf Grup Ràdio Gandia. Que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Seguim en este directe, en este especial, quan són les 8 i 25 de la vesprada. Ja saben que ens trobem en directe des de la plaça del Mosset, des del cor de la Fira de Gandia, en l'últim dia, en el dia del seu patró, de Sant Francesc de Borja.
Seguim i ens n'anem de nou al parc de la festa. Nosaltres volem mostrar-los tot el que ha passat durant aquests dies i com no, a nit van estar amb nosaltres ací en este estan estudi de Telesatxa Fort, però volem veure-les com van actuar. Sweet California, a nit en el parc de la festa. Y están muy buenas también. Con vosotros, Sweet California. Gandía 40 Pop 2013. Pues ahí estaba en Sweet California a nit en el Gandia 40 Pop en el parc de la festa amb la seva actuació. Seguim, estem en directe, 8 i mitja de la vesprada. Una de les casetes que troben ací en esta plaça del Mosè, des d'on els parlem, des d'on estem des de dijous passat quan obria les seues portes, és la caseta del restaurant Gloria Mar. Ells ací no estan fent el que fan habitualment en el seu restaurant. Ací estan oferint gelats perquè volien donar uns postres diferents. També els gelats que fan allí en el Gloria Mar, però ací d'una forma diferent. Nosaltres, com en el Gloria Mar, no parem de fer coses i a més hem sabut que demà estarà Espanya Directo, Televisió Espanyola allí. Els hem demanat que estigueren amb nosaltres i com no està el seu gerent, José Colomar. Molt bona vesprada, José. Bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres un dia més. Un plaer, com sempre. José, demà Espanya Directo, des del Gloria Mar, des de la platja de Piles, per a tot Espanya. Sí, la veritat que és una passada, no? Hi ha una empresa en tavernes que ha creat unes parrilles noves de acer inoxidable i volien presentar-les un poc pues, a tota Espanya, no? I han buscat, són clients nostres i buscant un restaurant de referència i que estigués en primera línia de platja i pues, ens han triat a nosaltres. Molt bé. José, jo sempre destaque de vosaltres que esteu en primeríssima línia de la platja de Piles i podeu treballar tot l'any. N'hi ha empresaris restauradors que es queixen de que
Ai, és que s'han de fer més coses, desestacionalitzar, perquè si no la gent no ve als nostres restaurants en hivern i els restaurants estan buits i el Gloria Mar sí que va gent. Per algo serà. Bueno, la veritat que l'únic secret és com en totes les parcel·les i oficis, que és molt de treball, dedicar-li moltes hores i posar-li pues, molt de gust en la feina que fas. Mm-hmm. Perquè en hivern teniu un menú, sobretot a migdia, que van sobretot dinars de negocis, encara que teniu també molta família. Sí, la veritat que entre setmana pues, el mercat que n'hi ha és un mercat de menjar de negocis. I ja en el mes de juny vam crear un nou menú, menú diari, que la veritat que ha tingut molta acceptació, vam parar en agost, però ara en setembre l'ha reprès i la veritat que està funcionant molt bé. És un menú de 15,90, on tens a triar 5 primers... Has dit 15 euros? 15,90, sí. En el restaurant Gloria Mar. Sí, clar. Ajusteu, ajusteu el preu per a que pugui anar la gent. Com tu vas dir, per portar gent a la platja de Piles, pues, tenir que oferir algo diferent. I aleshores, pues, jo crec que està, és un menú molt ben pensat, té una oferta molt bona, molt diversa, i al final la gent pues, en 15,90 té un primer, segon, postre, i té una beguda inclosa també. I en cap de setmana també teniu aquest tipus de menús? Aquest menú el fem inclús dissabte més dia. Després dissabte per la nit està funcionant molt bé un menú tot de tapes, que diem 12 bocados. Este menú ja val 25 euros, però és una cuina molt més elaborada, és molt per a compartir i la veritat que crec que hem acertat els dos productes de fa 3 o 4 mesos perquè la veritat que es vente, s'han mantès i inclús han augmentat un poc. Ostres, pues és que està fenomenal. 12 bocados ha tingut moltíssim d'èxit. No pareu de calfar-vos el cap per oferir coses diferents i després els resultats estan ahí. Sí, la veritat que com bé he dit abans, l'únic secret és dedicar-li molt de temps, eixir, viatjar, veure què es fa per ahí i al final intentar aplicar-ho en casa i al final pues, presentar una oferta ajustada de preu però sense perdre la qualitat, que és el que al final el caracteritza. I bueno, esteu convertint-vos en un restaurant de referència per a la Fideuà de Foix, que sé que Toni Aguilar va estar ahir dinant allí en el Gloria Mar. Pues sí, ahir va ser una sorpresa molt agradable tindre a Paco, a Toni i les respectives i bueno, com ells estan malaltets en el Twitter, van ser trending topic i tot durant tot el dia, i la veritat que això és una passada. És que ell ho va posar i va dir que estava boníssima, clar. I és veritat. És que s'esteu convertit en un lloc de referència per a aquest tipus de fideuà. Bueno, són productes que anem traent i tampoc busquem ninguna rellevància. Volem que pues, al client li agradi i que repetisca, que al final el negoci es manté de que el client vinga quantes més vegades millor, no perquè és que és així o allà. Intentem que el client sempre se'n vagi en una satisfacció total. Bueno, diem que no pareu de pensar coses noves i és que ja arriba novembre de si no res. El mes que ve teniu els bolets ahir, aquestes jornades que feu cada any i que també són un èxit. Sí, ja esta serà la tercera edició i la farem la segona quinzena de novembre. I enguany volem fer una fusió, inclús hi ha mitja sorpreseta que volem fer un toc de cuina japonesa en els bolets. Algo diferent. Sí, estàs últimament amb el tema de la cuina japonesa. Tenim que anar buscant noves ofertes. La veritat que la cuina japonesa, la base és producte de qualitat, fresc, i això ja ho tenim. Només és ensenyar-se un poc la tècnica i al final intentem oferir algo diferent i que no n'hi haga molt en la zona. Perdona, José, no sé si m'has dit els dies, ja sabeu, en novembre? Serà la segona quinzena, a partir del, no sé com cau, sobre el 15, durant 2 setmanes. I també organitzeu de vegades cursos? Sí. O porteu a gent en aquests encontres, els de novembre, vamos, els bolets? L'any passat vam fer 3 dijousos, uns cursers temàtics. Este any ho fareu? Pues sí, segurament que sí, perquè l'any passat va ser un èxit i la gent al final t'ho demana i al final és un rato que te passes bé sí. I la gent pues, vol ser interactiu, no? Bueno, i passa novembre i ja teniu ahir Nadal, suposo que estareu preparant-ho
també aquesta campanya de Nadal tan important en el restaurant Gloria Mar, que és un restaurant que va moltíssima gent en família. Sí. Per reservats també que teniu, que això també està molt bé. Sí, la veritat que diguem el dia de Nadal quasi d'un any per l'altre està ple, però la resta, menjars d'empreses, i la veritat que nosaltres que veiem l'estiu i ja estem pensant en Nadal, perquè al final sols estem pensant sempre que omplir el restaurant. Sí. I que com es presenta Nadal, entonces? Jo crec que bé. Com bé has dit, jo crec que estem fent les coses bé, els clients se'n van sempre satisfets, i jo crec que això és una carrera de fondo. Al final, les coses ben fetes tenen que tindre un premi. Mm. Pues nosaltres esperem que el premi siga que cada dia vinga més gent. Mm. Bueno, parlant de coses ben fetes, heu apostat també pel servei de catering i ho heu aconseguit. Sí, la veritat que és una parcel·la més dins de la nostra activitat, sense descuidar el que és el restaurant, perquè nosaltres el més important sempre és el restaurant, i el catering pues, espontàniament fem, però nosaltres ens centrem sobretot en el que és la dinàmica del restaurant. Mm. El catering sempre, si es pot fer, encantats de fer-ho. Mm. M'ha vingut al cap el catering perquè sé que en la nit de Cap d'Any sempre també oferiu el poder portar-te el sopar a casa. Sí, la veritat que la nit de Cap d'Any és una nit molt especial perquè tenim molta demanda i la veritat que allí no cap tanta gent. Entonces sí que aquest dia fem menjar per emportar. És el dia per excel·lència que nosaltres ens dediquem únicament a fer menjar per emportar i la veritat que cada any va en augment. Molt bé. José Colomar, enhorabona per l'èxit del restaurant Gloria Mar i per la feina ben feta, pel vostre treball. Gràcies per haver estat amb nosaltres i t'espero en el programa Magazine de Telesat perquè em parles amb més detall de les jornades de bolets. Molt bé. Que sempre veig gent de fora i conta moltíssimes coses dels bolets i vull saber-ho tot. Estaré encantat d'estar amb vosaltres. Vull que els espectadors també ho sàpien. Bueno, ja parlarem de maig, que feu els encontres gastronòmics. També. Anirem parlant-ho tot. Estem en contacte. José Colomar, gràcies. Gràcies a vosaltres. Amb el gerent del restaurant Gloria Mar hem estat una estoneta per parlar de tota l'oferta que tenen, que sempre és completíssima i molt variada. En primeríssima línia de la platja de Piles i alguna cosa fan bé, i jo sé que moltes, que va gent durant tot l'any, a pesar d'estar en la platja de Piles. Seguim en directe 9:20 de la nit, en directe des de la plaça del Mosset, en este especial de la Fira i Festes 2013. Un equip de Teleset, Safor o varios han estat en tots els racons de Gandia durant esta Fira i Festes. Allà on hi havia un concert, allà on hi havia una festa, on, en la plaça del Mosset, una inauguració, una reapertura, on fora, com no, un equip ha estat de festa en el Parc de la Festa, gravant totes les actuacions que van tindre lloc a nit. Com no, també, en ese Gandia 40 Pop, ja saben que va estar ahir Toni Aguilar, que parlàvem amb José Colomar, que va estar dinant en el restaurant Gloria Mar. Nosaltres vam estar allí amb Toni Aguilar, vam poder parlar amb ell i esta va ser la seva actuació. Atención, señores pasajeros, les habla el comandante. Bienvenidos al vuelo 777 con destino La Fiesta. Prohibido utilizar aparatos electrónicos excepto el DJ. Abróchense los cinturones. Vamos a despegar. Entrando en pista para despegue. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bienvenidos a la fiesta. Arriba, que bote, Gandía, arriba, arriba.
sacame poquito a poquito. ¡Vamos! Directe des de l'estand de Teleset Safor i ja veu en anit Toni Aguilar la festa que fa este DJ de los 40 principales, quasi que llogar-lo a ella soles ja és tot un espectacle, com va fer ballar a la gent, com va portar el ritme i bueno, la gent estava loca amb Toni Aguilar anit amb eixe Gandia 40 Pop que està recorrent totes les parts d'Espanya. I de la música més actual passem a la música de tots els temps. Pràcticament anem a parlar de la millor música que s'ha composat mai. Vostès la poden veure i escoltar a El Transistor, a José Miguel Villar. Buenas tardes, compañero. Buenas tardes, amiga, ¿qué tal? Gracias por estar aquí en este especial, en este directo. Gracias a vosotros. Presentando una nueva temporada ya, y ya van 5 años haciendo este programa, José Miguel. Pues sí, porque empezamos celebrando el 75 aniversario de Radio Gandía, empezó como un programa de radio, y al final lo que era Localia, que hoy es Tele7 Safor, pues hablamos, dijeron de hacer un programa de vídeos musicales, pero no de vídeos musicales, sino de trozos de conciertos de los grandes artistas de todos los tiempos, de los últimos 40 o 50 años, y empezamos como haciendo un especial y bueno, pues seguimos semana a semana hasta hoy. Hasta hoy, no te repites, y encuentras música y música, ¿cómo lo haces? Pues mira, Alan y Marilyn Berman hicieron hace ya muchos años una canción que se llamaba Deja que la música suene, y hemos puesto en el transistor que se ve la versión de Tony Bennett y de Frank Sinatra, y esa canción al final dice The music never ends, algo así como la música no tiene fin, nunca termina. Y es que hay música para parar un rato y para estar 10 o 15 años más. Ojalá pudiéramos estar. Y siempre se nos ocurre algún nuevo grupo o algún nuevo artista en diferentes épocas, colaboraciones que hacen entre ellos. En fin, buscamos lo mejor de los mejores. Y además, un programa que sigue teniendo muchísimo éxito, que gusta a mucha gente, que tienes muchos seguidores. Es que, ¿sabes lo que pasa? Es que es un programa transgeneracional. Entonces le puede gustar a la gente que tiene 20 años, 30 años, 40 años o 50 años. Incluso lo pueden ver padres e hijos y los padres contarles a los hijos, pues mira, esto el papá lo vivió de una manera o de otra cuando era más joven, cuando conoció a la mamá, etcétera, etcétera. Porque es que todas las canciones conllevan pues ese añadido o ese valor añadido de nostalgia
para recordar un momento, otro momento de tu vida, y en fin, y el directo que tiene la otra parte, que la música en directo, pues yo creo que es, como habéis visto en el vídeo anterior, la gente con el directo vive mucho más. Claro. Bueno, ¿y cómo recurres, cómo te encuentras esos vídeos? Porque habrá canciones que igual quieres ponerla y luego recurres al vídeo, el vídeo no lo encuentras, no se ve bien, no está en internet, no lo tienen los compañeros de Tele7. Pues a veces cuesta y a veces no tanto. Lo que sí que me ocurre a menudo es que preparo, tengo una idea preconcebida, empiezo a trabajar con un programa y luego se me ocurren otras cosas y se me tumba todo y voy guardando esos vídeos. Entonces, de lo que trato es no repetir, eso sí, actuaciones, canciones, algunas sí que se han repetido, evidentemente, porque hay canciones que merecen ser repetidas porque han sido grandes y han estado versioneadas por muchos cantantes. Por ejemplo, el último, creo recordar, que versioneamos una canción de Jimi Hendrix, se la hemos puesto ya en varias versiones, pero es que la canción lo merece. Claro. E incluso la gente me lo ha, a través de las redes sociales me lo ha dicho, que era un concierto fabuloso. Mm. Entonces, lo que intento es buscar lo mejor de cada uno y lo mejor de sus conciertos en directo. Ya te digo, hay muchos porque prácticamente los últimos 45 años pues han estado muchísimos artistas de los más grandes sin parar de hacer giras e incluso algunos se han vuelto a encontrar. Como por ejemplo los Stones. Los Stones no paran, llevan 50 años sobre los escenarios y están haciendo una gira. Hace poco estuvieron en el Hyde Park y metieron otra vez, en el Hyde Park londinense, metieron 300.000 personas otra vez más. Madre mía. Como hicieron en su día cuando la muerte de Brian Jones lo celebraron allí. En fin, que son gente que está ahí y gracias a ellos pues podemos seguir poniendo música, porque yo creo que los más grandes no se retiran, ni se retira Springsteen, ni se retira Lou Reed, ni se retira Guns N' Roses, ni Bon Jovi, no se retiran, están ahí. Los Beatles se retiraron en su momento porque se tenían que retirar, pero Paul McCartney todavía, por ejemplo, va haciendo conciertos en directo por ahí con su grupo, con su gente. Y bueno, pues si pillamos algo de eso, pues también lo vamos a ver para recordar cosas. Y además también valoro mucho, Josemi, que no solo encuentras la música, sino que música que tiene una historia detrás. Es que te sabes todos los cumpleaños, todo lo que le pasó a este cuando escribió tal canción, al otro. Bueno, gracias a Dios hoy todo está documentado, simplemente hay que buscarlo de la mejor manera posible, encontrarlo y mostrárselo a la gente. Porque yo lo que trato es que el programa sea un libro abierto o sea un lugar donde la gente desde sus casas pueda conocer a sus grupos preferidos y pueda conocer cosas o anécdotas de sus grupos preferidos o de sus artistas preferidos. Sí. Que a lo mejor cuando oyen la canción o oyen el LP o el cassette que se oía entonces o el CD que se estila ahora o incluso la MP3, pues ahí no lo van a ver. Yo echo mucho en falta que antes los long plays, los LPs, llevaban dentro unos créditos donde ponía todos los que tocaban, dónde se grabó, los que eran el ingeniero de sonido, etcétera, etcétera. Hoy en día se resumió bastante con los CDs y hoy en día que la música es muy digital y se baja en el iTunes o alguna cosa de esa, claro, ya te bajas la canción, pero no te bajas la anécdota de cómo se grabó, cuándo se grabó, quién actuó en el estudio de grabación, etcétera, etcétera. Por ejemplo, Dani Martín, el otro día yo me enteré en un programa de televisión que había grabado con los músicos de Paul McCartney en Los Ángeles. Entonces creo que lo más importante del disco de Dani Martin es haber podido compartir un estudio de grabación con gente que podían ser todos por edad su padre y encima un chico joven español que pueda grabar con esta gente tan experimentada en los estudios de grabación. ¿Por qué Josemi Villar sabe tanto de música? Aunque solo hay que conocer tu apellido, pero bueno, cuéntame cuál es tu bagaje. Pues porque yo siempre lo he dicho, yo he crecido y he nacido oyendo a mi padre o tocando el piano o componiendo, y cuando no estaba tocando el piano o componiendo, pues oía en casa música clásica. Estudié música, toqué el requinto no demasiado bien, estuve en una banda de música y a partir de ahí pues me dediqué a escuchar música con amigos. Yo hacía muchas encerronas, me gustaba más quedar con amigos y escuchar músicas de un disco y desgranarlo desde el principio hasta el final. Y luego salir en pandilla, pero me gustaba mucho hacer ese tipo de reuniones en casa, en mi casa, en casa de amigos y tal. Y luego a partir de ahí pues me metí en la radio, empecé en la primera época de los 40 principales en esta casa y siempre he sido de una manera u otra vinculado, estuve trabajando en discotecas, etcétera, etcétera, pero bueno, siempre he estado un poquito vinculado a la música y es que yo creo que, y alguien lo dijo ya, no se puede vivir sin música. Además es que está en todo, en los jingles, en las sintonías, en las entradas y salidas de los programas, en la procesión, está en todo la música. ¿Cuánta música tienes en casa? Pues porque te habrá pasado que tendrás muchísimos discos. Tengo mucha, pero muy desordenada. Porque desde que empezaron a internet a bajar de canciones y más y más y más. Antes lo tenía todo, todos los vinilos los tenía súper ordenados. Pero que empecé a acumular un montón de música y el otro día mirando cassettes que tenía de conciertos de mi padre para una exposición que van a hacer en Rótova. Estuve mirando. Por el año Villar, que este año es el año Villar. Sí, que es este año.
pues la verdad es que me di cuenta del desastre que soy a la hora de organizar. Pero eso sí, siempre que busco algo lo encuentro. Me cuesta, pero lo encuentro. En eso sí que lo tengo desorganizado. Pero tengo muchísima música. En dos o tres ordenadores tengo cientos de gigas de música. Pero es que es eso, está ahí. Ticas un nombre, ticas un grupo y la tienes. Es la ventaja de no ir a buscar como hacíamos antes. ¿Cómo estás viviendo ahora que lo has nombrado? ¿Cómo estás viviendo este año, Villar, cuando se cumplen 100 años del nacimiento de tu padre? Pues es muy emocionante y tengo que agradecer el esfuerzo que está haciendo la Rotovense Musical, la gente de la Rotovense Musical, el Ayuntamiento de Rotova, la Unión Musical y Artística de Sax, que están dejándoles todo el material que ya hicieron en su día de él, una exposición a la banda de Sax, al Ayuntamiento de Sax, porque el pasado sábado estuvimos allí la familia y la verdad es que fue un concierto de vuelta, porque en julio lo hicieron aquí en Rotova. Y ahora en agosto tocaba la vuelta y la verdad es que estuvo muy bien, muy emotivo, porque es que la música de tu padre pues siga sonando, es el sueño que él quería, que cuando él muriera que su música siguiera sonando, y así es. Entonces, todos contentos. José M. Villar, cada lunes a las 9:30 en Telesat Safor. Y bueno, que lo sepa también la gente, aunque yo creo que ya lo saben, que a la 1:25 más o menos estás en Radio Gandía Ser, en el Hoy por Hoy, siempre me das una cancioncita el lunes, sí, que yo voy aprendiendo muchísimo. Modesto se la sabe todas. Sí, ya. Eso sí. Es que Modesto es musicólogo. Además es un melómano de mucho cuidado. Yo voy aprendiendo mucho de música gracias a ti. Yo creo que uno de los que más sabe, bastante más que yo, de pop español en Gandía es Modesto, porque hacía un programa que se llamaba Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes. Eli Richard. Eli Richard, que era un programa que creó escuela. Además, Josemi se acuerda de todo. Es que suena una canción por la radio, no sé quién, año no sé cuántos, single no sé qué, y digo, pero ¿cómo? ¿Sabes por qué? Porque en su día no las oía, las escuchaba, y eso siempre deja. Ajá. Es como cuando lees un libro y te ha gustado mucho, seguro que te acuerdas de él. Y seguro que de otros que no te han gustado, pues los has cerrado en la biblioteca y no los has vuelto a ver. Ya. Sin embargo, ese siempre vas y lo ojeas. Ya, es verdad. 9:30 de la noche, el transistor. Mira, tenemos un resumen de cómo es este... Hoy hay uno también, creo. ¿Eh? Hoy hay uno, después a las 10, ¿no? Ah, hay uno. Hay un especial cuando acabemos, Fira. Sí, sí. Especial Fira. Claro. Muy bien, siempre ahí cubriendo las vacaciones. Gracias, Josemi. Gracias a vosotros. Vamos a ver ese vídeo del transistor. La música de los años 80 se caracteriza por la aparición en sus contenidos de toda una mezcla de elementos sonoros provenientes de novedosos instrumentos electrónicos con sonidos relativamente nuevos. Yeah.
Sed felices, precaución en las carreteras y que la música os acompañe siempre. Ahí estaven eixos moments del transistor amb José Mi Villar cada dilluns a les 9:30 de la nit. Avui a Cien Dies festiu, però tal com anunciava ja José Mi Villar, quan acabem este programa especial hi haurà un especial transistor de la Fira i Festes. Hem pogut comprovar com recupera eixe programa moments memorables, concerts únics que van marcar un hite en la història de la música amb persones que, com ell deia, algunes continuen, però moltes d'elles ja mai poden i podrem veure-les actuar en un escenari. El Transistor, un programa que vostès, en el qual vostès poden repassar la història de la música a Teleset Safor. Anem a fer un paronet publicitari per a uns consells de diverses cases comercials d'ací de Gandia i de la comarca i seguim. Ens queda el millor. Altres companys, Deportes con R, Santi Roca i Miguel Ángel Rodríguez. Estan amb nosaltres després de la publi. Llamant el bollit amb aigua de mar amb trinxat de boletus edulis. Llesca de pa amb vieira al grill, papada ibèrica, tòfona i oli de fruits secs. Focaccia d'oli d'oliva amb escabeix del Mediterrani. Bunyol de boletus ibèric i tòfona. Arròs venere amb crudités de verduretes i caballa. Arròs melós d'espinacs amb bacallà i gamba confitada. En Alitera Abogados tenemos soluciones para las participaciones preferentes y las obligaciones subordinadas. Aconsejamos no entren en el arbitraje. En Alitera Abogados recuperamos todo su dinero y solo cobramos si usted cobra. También realizamos reclamaciones sobre accidentes. Información y visita gratis en Valencia, calle Pizarro 9, 657-157-557 o en aliterabogados.com. Metros de instalaciones, más de 35 años de experiencia. En el taller de chapa y pintura Moratal, en La Vital, somos especialistas en chapa y pintura en todo tipo de vehículos. Aplicamos las últimas tecnologías respetando el medio ambiente. Cabina de pintura y secado con caldera de gas, respetuosa con el entorno. Box de mezclas en pintura al agua totalmente ecológica. Contamos con tres zonas de lijado con aspiración independiente, bancada alineadora de chasis. En Moratal, en la carretera de la Vital, ponemos las últimas innovaciones en las mejores manos. Nuestros servicios incluyen recogida y entrega del vehículo. Vehículos de cortesía. Nuestra empresa está concertada con las más importantes compañías de seguros. Taller de chapa y pintura Moratal, en la carretera de la Vital, Gandía. Registro, transferencia y renovación de dominios web. Solución. Paginalia.es, tu portal de servicios web. Sigue.
sigue a uno de los mamíferos más inteligentes. El restaurante Nou Delphi en la playa de Gandía tiene nueva dirección. Disfruta de los mejores arroces, de nuestros pescados de la lonja o carnes exquisitas. ¿Ah? De nuestras ensaladas y el postre, como siempre, casero. Si prefieres unas tapas en Nou Delphi, las hacemos en el momento. Ven ya, Nou Delphi, en la playa de Gandía. Panadería, pastelería, cafetería Raúl. Casa fundada en 1882. Especialistas en pan artesano y en la mejor variedad de pasteles y dulces. Disfruta en nuestra cafetería de una forma dulce y sugerente. Prueba nuestras comidas para llevar. Haremos las delicias de toda tu familia. Raúl, Avenida de Alacán 17, Gandía, 96-287-2330. A Raúl, estes fires, Borgeta y la mejor trena borgiana. La mejor terraza de Gandía está más cerca de lo que imaginas. Restaurante Puturru de Foix, en el centro de la ciudad. Puedes comer, tomar una copa o disfrutar del ambiente chill out por la noche. Tenemos 3 menús a mediodía y 2 para cenar. Si lo prefieres, tapea en el gastrobar o pide nuestra carta. Y también Puturru de Foix para tus celebraciones. En el Paseo Germanías de Gandía. ¿Una boda? ¿Un evento? ¿Una fiesta? ¿Una celebración especial? Pastelería Salva, servicio de catering, comidas para llevar, la mejor repostería, el mejor servicio con todos los detalles, hacen tus sueños realidad. En todo momento, en cualquier lugar. Pastelería Salva, Bellreguard, Gandía, Oliva, Xeraco y en tu casa. Pastelería Salva, mucho más que dulces. En Volantins tenim tot el que necessites per al teu bebè. Mobiliari infantil, roba fins a 12 mesos, banyeres, carros i tota la més àmplia varietat en articles de puericultura. En Volantins t'oferim un xec regal en les llistes de naixement i amb el servei de transport i muntatge gratuïts. Si aneu a ser pares o vols fer un regal, Volantins, 20 anys d'experiència en el sector. Carrer Alexandre VI, número 4, travessera del carrer Major al Palau, Gandia, 96-287-98-84. Saca tus teléfonos de los cajones y transfórmalos en dinero con All Mobile. Liberación de móviles desde 10 euros. Pon la compañía que más te interese sin permanencia y ahorra dinero. Y si traes tu móvil estropeado, te lo dejamos como nuevo. Liberación, compra-venta y reparación en All Mobile. Cuidamos de tu móvil. Tasca manduca, tortilla española individual, terrina de foie, pollo crujiente con salsa de naranja. En Tasca manduca es verano todo el año. Almuerzos y menús diarios. Los viernes puchero y los fines de semana encarga nuestra caldereta de pescados con pasas y piñones, una parrillada de carne o un exquisito rabo de toro. Y a partir de ahora los viernes y sábados por la noche menú completo. 8 tapas, postre, bebida y café. Y el vino a elegir de nuestra carta. Todo casero, por solo 20 euros, que no te lo cuenten. Si prefieres carta, elige entre nuestros arroces, pescados o carne. Tasca Manduca, abrimos todo el año. Palau Miramar, organizamos todo tipo de eventos. Pide tu presupuesto sin compromiso. Celebración. Gastronomía. Alegría. Emoción. Momentos inolvidables. Elegancia, ilusión. Te esperamos en Palau Miramar. Conoces el Salón Brisa del Mar de Piles por sus celebraciones. Pero, ¿has disfrutado de su restaurante? Ven y te sorprenderás con los mejores arroces y pescados venidos directamente de la lonja. Por eso podemos ofrecerte la mejor calidad a precios de hoy. Si prefieres carnes, no te arrepentirás. Dos espacios para disfrutar con tus amigos, en familia o con tu empresa. Brisa del Mar en Piles. Infórmate de nuestra carta con nuestros platos para llevar a casa. Arroces y mariscos. Toda la información en www.restaurantebrisadelmar.com. Y al teléfono 962-83-1525.
96-283-1525. Ahora es el momento de comprar tu chimenea. Aprovecha el verano y prepárate para el invierno. En Chimeneas Star renovamos stock. Ven y descubrirás los mejores precios. No lo dudes, en Chimeneas Star nos renovamos contigo. Estamos en la carretera nacional 332, Gandía. Ahora es tu momento. Visita la mayor exposición de chimeneas de toda la Comunidad Valenciana. Coques de Daxa JC Valdés, número uno en calidad y ventas. JC Valdés en tiendas y supermercados. Disfruta de un producto típico valenciano. A la venta en la sección de congelados. JC Valdés, las mejores coques de Daxa. ¡Buenísimas! CTL, empresa líder en servicios para la sanidad ambiental, ofrece una amplia gama de servicios para administraciones públicas, industria, hostelería y particulares. Nuestra empresa cuenta con una dilatada experiencia en el sector, personalizando nuestros servicios al cliente bajo estrictas políticas de seguridad, calidad y respeto al medio ambiente. CTL, Sanidad Ambiental. Minuts passen de les 9 de la nit, estem en directe en l'especial Fira 2013. Ja saben que poden comentar el que passa en este programa en Twitter amb el hashtag #EspecialFira2013. Estem en directe des de la plaça del Mosset i estava comentant als meus companys de Telesat Safor, als càmeres i tècnics, que la plaça del Mosset està de lo més ambientada, està encara a tope, a pesar de ser avui dilluns i sol ser festiu en Gandia i demà ja ser dia de feina, però com que fa bon heratge, són les 9 encara, encara hi ha molta gent que s'acosta fins ací a provar qualsevol de les tapes d'esta oferta gastronòmica que han trobat durant estos dies i des de dijous en la plaça del Mosset. Anem ja amb els següents convidats. Ells no paren de tuitejar, estan en el mòbil en la mà, miren-los. Miren, miren. Santi Roca i Miguel Ángel Rodríguez. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Buenas noches. Un segundo. Estamos en directo. Estamos tuiteando que estamos aquí. Ah, estáis tuiteando que estáis aquí. Vamos a poner un hashtag. Utilizad el hashtag. Especial Fira 2013. Ya está. Ya está. Buenas noches. Vale, ya saben todos los seguidores de Twitter que Santi Roca y Miguel Ángel Rodríguez están aquí. Nuevo programa de deportes en Tele7 Safor. ¿Cómo va a ser, Miguel Ángel Rodríguez? Vamos a hacer una foto primero a Purinaya, ¿no? Y luego hablamos del programa. Vamos a subir la Twitter, ¿no? Vamos a ponerla ya. Venga ya, va. Tu cámara es mejor que la mía, ¿eh? Sí, no, sí. Estáis enganchados a Twitter, ¿eh? Total. Nos ha enganchado He Purinaya. He creado verdaderos monstruos. La culpa es tuya. ¿Comes arroz? A ver qué pone en el Twitter. Otra cucharada en el Twitter. Venga, ¿cómo va a ser, Miguel Ángel Rodríguez? Deportes con R. R de Rodríguez y Roca. Roca y Rodríguez y de Puri y Naya. Purri. Exacto, exactamente. Hombre, pensamos en ti, Puri, medio, ¿no? Sí, sí. Venga, va. Bueno, programa deportivo, nueva etapa en Tele7 Safor, Deportes con R, deporte diario, pero un programa diario. Divertido, ¿eh? Divertido con mucha sorpresa, Roca. Sí, vamos a intentar que sea divertido, pues... Uno de nuestros objetivos es que sea divertido. Claro, porque como vosotros sois humoristas y hacéis tanta gracia. Sí, sí. Pero escúchame, el otro objetivo que tenemos es que la audiencia que tenemos, que es muy concreta, su madre y la mía, que la teníamos en la radio,
pasarla también a la tele. Y a ver si tú nos escuchas alguna vez, porque hemos estado 8 años en la radio y no has escuchado ni un solo programa. No, sabes que no es verdad. Perdona, no me he perdido ni un programa tuyo. Bien. Ninguna a quien corresponda. Sabes que no es verdad, que os no he escuchado sé. Muchísimo, que a veces incluso he estado allí y a veces incluso he entrado en el programa. Eso sí lo tienes, ¿ves? Bueno, ¿cómo ha sido el paso a la televisión? Un trauma. Un trauma, la verdad. No, aquí hemos venido a hablar, sinceramente, ¿no? Sí. Pues ha sido muy duro, no hemos dormido en todo el verano. Ha sido un palo. Un palo, que dicen, ¿no? Ha sido un palo. ¡Un palo! ¡Un palo! ¡Es un palo! Sí, porque... vamos a ver. Nos llama Paco Sanz, que no está por ahí, supongo. Está por ahí, nos vamos a la calle ya directamente. Y él está de vacaciones. Entonces la cosa... Estaba en la playa en ese momento. Estaba en la playa. La cosa es que Paco Sanz nos llama... Bueno, me llama para decirme que quiere hablar con los dos. Entonces, claro, yo le llamo urgentemente y le digo, Tete, nos vamos a la calle. Es lo primero que se nos viene. Imagínate nos viendo. Hemos pasado. No, ¿no? Y él, ya te dije que no rajaras tanto, nos tenía que pasar. Y entonces le dije, no, y es que además nos invita a cenar. Y entonces ya, si nos invitaba a cenar, ya estaba claro que era con el finiquito y todo, ¿no? Entonces, claro, cuando él empezó a hablar con nosotros... Se quedó el pescado, por cierto, en la mesa. Exacto. No lo acabamos, no acabamos la cena. No acabamos la cena. No, esto es verídico, ¿eh? Se quedó allí. Sí, el chico del restaurante le decía, no les ha gustado de nosotros. Sí. Lárgate de aquí, que la cosa está agria. Y cuando... Pues no, en serio, esto es verídico. Y ahí está el camarero para decirlo, ple de vida. No entramos ni con el postre. Que diría Paco, ni postre ni nada. ¿Qué queréis de postre? ¿Que te marches, hombre? Nada. Bueno, total, que cuando venga, nos dice, oye, que os vais a Tele7, dijo, coño, era eso. Si lo estábamos deseando. Y entonces ya a partir de ahí todo lo demás. Y ahora ya todos los días, de lunes a viernes a las 7:20 de la tarde, ustedes van a poder ver un programa de deportes y humor, por lo que veo. A las 7:20 no, a las 9:20. A mí me han dicho que es todos los días de lunes bueno, a viernes a, ver, ¿quién te a las 7:20 de la tarde? Coño, bueno, depende de la Champions, ¿eh? Eso, no, exactamente. Pues hay Champions. Con repeticiones a las 9:20. Eso sí. Ajá. A ver si no sabemos ni a qué hora vamos a salir todos los días. Lo sabemos. Sí, lo que pasa es que estamos negociando. 7:20, todos los días en Tele7, con repeticiones a las 9:20. Sí. Deportes con R. ¿Cuál es el contenido del programa, Miguel Ángel? Todos los deportes, como ya hacíais en la sí, radio. Sí, efectivamente. Además de la actualidad pura y dura del día, efectivamente, tenemos reportajes muy simpáticos. Ya sabéis que este año el Basket Gandia, por ejemplo, se me ocurre, ha fichado sí. Pues al de los Jackson 5, a Mike Wilder, con su peluque. Vamos a ir por las peluquerías de Gandia a ver si nos cambia el look este año a Mike Wilder. O sea, ¿vais a hacer reportajes de esos sí, chulos? Sí, vamos ¿y a los, ¿y los deportistas de Gandía se van a dejar? Creemos que vamos no. Vamos a negociarlo. Creemos bueno. Que no, pero tampoco los directivos... No les vais a obligar. Exactamente. Los directivos tampoco dejaban que les rajáramos en la radio y les hemos dado pal pelo. Ahora con la tele en las imágenes. O sea que nos da igual. Bueno, y además tenemos a media Gandía, mira, a Chimo Ma, nuestro Gandín, es el médico que tú lo tuviste en el Real Madrid. A Jaume Costa de Gandía en el Villarreal. A Iván Malón en el Mirandés. Tenemos aquí a mucha gente en la élite, triunfando. ¿Ya podéis avanzar algo? Porque ¿cuándo estrenáis? Porque llevo leyendo en Twitter que estáis preparando como hace un mes. O sea, algún día empezaréis, ¿no? Vamos a ver. Querían que empezáramos antes de ferias, pero le dijimos a Paco San, no te precipites, que las cosas hay que trabajarlas. Entonces nos dijo, pues bueno, pues entonces empezáis el martes, que es mañana. Y le dijimos, espérate un momento. Rodríguez va a estar todas las ferias haciendo vídeos para mí. El gamba arriba del escenario. No era plan de salir. Y no es serio. Y Estrugo, además, le estaban ya empezando a salir sarpullidos del estrés. Dijimos, espérate al miércoles. Si no pasa nada, empezamos el miércoles. El miércoles. Pero todo es susceptible de que lo volvamos a aplazar. Pues seguro que ya podéis adelantar alguna cosa. Algún reportajillo que haya chulo. Venga. No. Vamos a ver. Tú has estado 8 años con nosotros viendo cómo hacemos radio. Imagínate cómo vas a hacer televisión. O sea, tú has visto nuestros guiones de la radio, ¿no? Sí. Pues los de televisión son peores todavía. Quiero decir, trabajar lo mínimo, o sea, entiéndelo. Sé que os lo estáis trabajando muchísimo, que ahora hacéis sí, mira, la broma, por ejemplo, pero os lo estáis trabajando. Por ejemplo, y ahora hablando en serio, hay un contenido que estamos preparando con mucho cariño y es que queremos hacer un seguimiento a los equipos de todos los clubs de la comarca, tanto de fútbol, de baloncesto, de lo que sea, pero de los más pequeñitos. Vamos a hacer, si puede ser, un reportaje semanal con música, con imágenes en plano corto de alguna jugadita en algún entrenamiento de los más pequeñitos. De los querubines, por ejemplo, ya tenemos 2 o 3 preparados. Ya están también montados con música. Qué chulo. En fin, y el primero que hemos visto ha quedado fantástico. Hay que decir que el equipo pues de todos en Tele7 es formidable.
Y bueno, han estado trabajando muy bien. Has estado bordado. Llevo un minuto diciendo lo mismo. ¿Te das cuenta, no? Y una cosa, quiero que quede muy claro, todos los deportes. ¿Cómo? Todos los deportes. Voleibol, petanca, va a salir absolutamente todo en deportes. Ajedrez. Hombre, voleibol, si no, no es boluda, os mata si no cubrís a las chicas de voleibol. Con un matiz, voleibol femenino. Que son las mejores. Exactamente, es un matiz importante. Gandía, hasta tiro con arco, que tenemos campeonas de España en Gandía. Tiro y arrastre, también vamos a hacer un seguimiento especial. ¿De quién? De tiro y arrastre. De tiro y arrastre. Un deporte autóctono. Bueno, de momento ya os anuncio, porque ha estado aquí Pausa Pena y me lo ha contado, que el día 12 hay un trofeo de golf Grupo Radio Segunda Gandía. Segunda edición ya. Ahí estaremos. Que sé que Miguel Ángel la otra vez le gustó muchísimo y que el va a ir. El año pasado acabamos metiendo hoyos y todo allá. Ahí estaremos, encima. Sí, torneo. Bueno, tengo una sorpresa para vosotros. A ver si creéis que aquí vais a traer vosotros todas las sorpresas y todo lo bueno. Tengo una sorpresa y es que ya tenéis. Voy a hacer una foto al público que está aquí. Ya tenéis, y lo voy a tuitear. Es que cada vez hay más gente aquí en este stand de Telesat Safor porque se acercan aquí en directo en esta plaza del Mosset, 9:15 de la tarde. Tenemos ya la promo de deportes con R. Dice una cosa. Sí, ahí hablando. ¿Ahora estáis grabando con sonido o sin sonido? Con todo, de puta madre. Una cosa. Que esto que quiero que quede grabado a partir de ya, ¿vale? Fíjate, condiciones del contrato. Sábado libramos, domingo libramos, el lunes no entramos hasta las 9:30 porque esto está arreglado así. Va a ser que hemos salido ganando con el cambio. ¿Y qué dices? Cobramos más, mejor. Seguro por accidente. Rotura de lunas. Tenemos que ir firmando, sacamos la firma de rotura contrato. De lunas, riesgo de terceros, contrato firmado. Impresionante. Bueno, ¿cuándo empezamos? Bueno, todos los días a partir de las 9:30, esa cámara. A verás cómo acabaremos. 9:30, ¿por qué? Acabaremos acostumbrándonos a el pilotito. Poner informativo. ¿Cuál es mi cámara? ¿Esta? Ah, cuando se enciende la luz. Es que nos tenemos que acostumbrar al cambio radio-televisión. Ya nos estamos acostumbrando. ¿Cómo va eso? Ahí, ¿no? Bien. Pues a partir del lunes de todas las semanas del mundo, vamos a azotar de nuevo el deporte de la comarca con deportes con R de Rodríguez, lógicamente. ¿Y de Roca? Que el horario será... ¿A qué hora será? Vamos a ver si te enteras del horario, Santi. ¿Cómo que todos los lunes? Vamos a ver otra manera diferente de ver el deporte en Telesete Safor. Deportes con R, de Roca. Escucha, y Rodríguez. Espérate ya, cuando se encienda la luz, tienes que mirar a la cámara. Es que esa es nuestra cámara, hay que estar fresco diariamente con todo el deporte, después del informativo de Telesete Safor. Después, ¿y quién hace el informativo en este lugar? Aquí tenemos un gran equipo, con Enrique Bodí, con Lidia Pellicer. ¿Lidia? Lidia. La famosa gran Lidia. Pues sí, aquí vamos a estar siempre con Estrugo y con todo el equipazo. Tenemos un equipazo que a la primera cuestión que entremos en directo vamos a decir quién está detrás de las cámaras, que son las mejores. Todo el deporte aquí, que dice Estrugo, en Telesete Safor, los deportes con R. Toda la leña que hemos dado en la radio la vamos a dar ahora en la tele. Encima de oír leña vais a ver la leña, pero con buen rollo, ya sabéis. Ah, cuando se enciende la luz, es que nos tenemos que acostumbrar al cambio radio-televisión. Ja ho hem vist, doncs. Madre mía. Este ha sigut un inici, una prova de com serà el programa. Santi, en la ràdio hay un pilotito rojo, en la tele también, es que es igual. Escúchame, te voy a decir una cosa. Si ya empezamos con esta putada, nos vamos a acabar muy mal. Quiero decir, a mí me dijeron que no estaban grabando.
Pero vamos, en fin. ¿Pero es así como vais a trabajar? Sí, hombre, con la bromita. Pregunta, pero ¿cómo ha ido el cambio? Pero es que no lo veis el cambio. Apelo. Fenomenal. Dice, ¿cómo ha ido el cambio? Lo que dice él, fatal. ¿Qué os ha parecido la promo? Muy buenísima. Chula, currada, ¿eh? Por Estrugo, sí. por Noelia, por Rebeca, por Jordi, que está por ahí, Susa. Por María. Como María, veo que nos habéis Tony, enterado. Por Irene, por Irene. Por Modesto también, que Modesto también Ferrer, participó. Modesto, ven aquí, que te queremos con Modesto. Como veo que nos habéis enterado, vuestro programa es a las 7 y 20 todos los días. Se repite a las 9 y 20 de la noche. Dice una cosa, que ponga la radio a las 6... Que tarde o temprano. La tele, perdón, no te has enterado todavía. Santi en la radio. Roca, que vas a trabajar en la tele. Exacto, yo estaré en la tele. Repite conmigo. Que ponga la tele, que ya iremos saliendo. Vale. Sin estrés. Bueno, pues ya que estamos, que la pongan a las dos, que es cuando salgo yo. Tanto de menos, Purinaya. ¿Quién te va a robar los bolis en la redacción de la radio? ¿Quién te los va a robar? Por cierto, yo como saludar en casa, no. Mañana va a estar Santi Roca en Ser Deportivos, hora 14 a las 2 y cuarto, y a las 3 y media en Ser Deportivos en la radio. Ser Deportivos en la radio. Hombre, mañana. Venga, mañana tendré algún boli preparado para que me lo robes o para que me desordenes algo. Si es posible un pilot, ya sabes que son mi debilidad. No, por nada. No, mañana me hace ilusión ir mañana a la radio. Mañana a hacer, te voy a escuchar yo a las 3 y media. A ver qué pasa. Suplir un día a Miguel Ángel Picornell, ya que él nos ha suplido para toda la vida, pues yo suplirle un día no estaría mal. Una pregunta, ¿cómo lo vais a plantear? ¿Reportajes y también vais a hablar vosotros? ¿Reportajes? ¿Serán tertulias? ¿Tendréis invitados? ¿Entrevistas en plató? ¿Cuál va a ser la estructura del programa? De todo un poco, ¿no? Con reportajes, sobre todo simpáticos. No lo sabéis. Vamos a ver, Puri. Llevamos media hora aquí dándole. Aún no se ha entendido nada, ¿no? Quiero decir, ¿qué va a ser? Pues va a ser. Reportajes, un programa. Nos lo vamos a pasar bien, va a haber reportajes. Van a ver el día que tengamos que llevar a alguien al plató en 7 minutos, a despellejarlo en 7 minutos, lo vamos a despellejar. Vale. El día que tengamos que reírnos, nos vamos a reír. Y el día que tengamos que llorar, vamos a llorar. Porque eso es lo que hemos hecho durante 8 años en la radio y vamos a seguir haciéndolo. Muy bien. Caiga quien caiga, pese a quien le pese, sigo. Sí. Y ¿sí? Todas las cosas que se te puedan ocurrir ahora mismo. Muy bien. Puri. Perfecto, Santiago Roca y Miguel Ángel Rodríguez. Tenéis otro programa, lo sabéis, ¿no? Sí, se llama La Banqueta. La Banqueta en Tele7, es los lunes. Con el equipo del Sanedrín, con el gran Paco Cardona que ha vuelto este año a la tele, a Tele7, con César Bañús, especialista de baloncesto, con Miguel Ángel Picornell, con Roca. Sí. Con tenemos un vídeo de La Banqueta. También. Sí, ese La Banqueta. Sí, por lo menos habéis trabajado estos días de feria. Cada lunes en Tele7 Safor, La Banqueta. Saludos, bienvenidos a la sintonía del deporte, edición del Sanedrín. Los saludos de Miguel Ángel Rodríguez, Santi Roca. Hola. Miguel Ángel Picornell. Hola. Paco Cardona. Hola. Y en baloncesto César Bañuls. Hola. Cuenta, ¿qué vas a tener razón tú? Una básquet si no particular en tu vida. Sí, que tú del chicotete del Instituto Bell, que tú ni tienes ni idea, en Miguel Moya, el Vidal el presenero y todo Miguel chico. Moya, ¿y tú? ¿Quién es Miguel Moya? Dice, qué burrate eres. Profesor del Instituto Miguel Moya, el gran Miguel Moya. ¿No sabes quién es? Pero si es amigteo, desgraciado. Ay, perdón, se me ha escapado. Para ganar los partidos hay que presentarse. Hay que presentarse, es verdad. Para ganar los partidos hay que presentarse. Es como. Yo aplique la lógica, yo no aplique. No, tú, el básquet particular es. Y entonces, ¿qué vale? Per YouTube. Per YouTube. Es que la Federación Española de Ciclismo es que son todos igual. Es que son todos igual. Un sarraceno. Es que es así, ¿no? Nate Johnston, a quien recurrimos todos los días, todas las semanas, era... ¿qué era? Cuando me han fichado, yo creo que inicialmente... Era un 3. Era un 3, pero después... Luego, cuando vimos lo alto que era, dijimos, tú jugarás de... Exactamente. No solo lo alto que era, lo que botaba Damun, porque los brazos que tenía... Era muy negro. Era exacto. A ver si vamos a tener un problema. A ver si ahora que Miguel Ángel está unificando a los tres clubes de Gandía, ¿sí? Vais ¿sí? a ir vosotros sí. a... Yo creo que... Alem Pepar. Te vamos a dar una placa. Para que los que se jubilan... Te vamos a dar una placa. Y al carrer. Me acabo de poner ejemplo como si tiras a un tío de 23 años por el puente o a uno de 80. Yao. Sí. A ver... Esto, mueve razón. Las personas que te han dicho eso me parece muy bien, pero es porque no quieren comprobarlo. Es por hablar por no callar. No, insisto, igual que vienes aquí a recitarme a mí los recados de los demás, te ruego, por favor, que ahora tú pases se lo traslade. Ahora a ver si tienen lo que hay que tener,
y hablan conmigo y vamos a verlo. Ahora. Yo entiendo, si yo veo a Gomar por la calle, me da pena verlo, me da pena. Parece que vaya con una cruz. Está triste. Parece el Nazareno. Sí, señor. Sí, va señor. Con lleva una cruz. La cruz. Al lado lleva el hermano mayor de la cofradía, que es el presidente. Ya no sí, es. Muy bien. Ya no es. Ya ha acabado la etapa, porque ya está gastado siempre también. Ya ha acabado. Mejor para él, ganar la salud. Porque entre la carpintería que tenía y el cruz de la cofradía. ¿Quién es el presidente? Otro nuevo, ahora no me acuerdo el nombre, del Nazareno. Ah, del Nazareno. Que decías del Gandía, yo digo. Vale, del Nazareno. Yo no me entero de nada. Ah, pero está hablando también de la hermandad. ¿De qué hermandad? Yo estaba en el Gandía. Sí, metáfora. Pero has dicho, presidente, el presidente. Escúchame, una metáfora. En el caso del Gandía habrá que esperar a la segunda vuelta. Yo, este punto está muy bien, pero yo quiero ver los resultados de la segunda vuelta. ¿Por qué? Porque es un equipo que está por hacer. Y no han venido a Gandía. O ya se sabe pero que va a empezar ese desempate. Es que es una cosa. Es que una cosa. Yo aplique la lógica, yo no aplique. No, tú, el básquet, el base particular es. Claro. ¿Eh? En tu casa yo mame, bueno. Tú me pesas a casa y me eches lo que yo puedo. Exacto. La buena cuestión es que la semifinal la lluvia al máster de Paterna davant de Giri y Meridiano Alcán. Yo no tengo que decir ni el resultado, no me interesa ya mucho. A mí me da gracia. Pues miren en la web de la pues nada, no, pues miren no, en la web de la Federación. ¿Solo te interesa? ¿Quién corre? ¿Anquetil? Ya no, es como así. Me dará un cap de semana aquí, porque la... La banqueta cada dilluns a Tele7 Safor amb els col·laboradors César Banyuls, Miguel Ángel Picornell i Paco Cardona. En la banqueta també se ho passeu molt bé, sí, eh? Tenemos que reconocer genial. Que había bajado la audiencia en picado desde que se fue Paco Cardona y gracias a él estamos tratando que suba el minuto share. De es que habéis conseguido unos minuto colaboradores share. Muy buenos, share. ¿Eh? Sí, share. Habéis conseguido reunir ahí a tres cracks. Cardona tiene su club de fans, muchas seguidoras, además, y de verdad, estaban deseando volver a la tele. ¿Sabes que Cardona es monitor de spinning? Sí, lo sé. Y entonces, cuando él sube la bicicleta, tiene un club de, o sea, quiero decir, una legión de, sillín, Paco? De seguidoras, no llega a tocar el sillín, y que estaban locas porque volviera a la radio. Estamos a punto incluso de cambiar el nombre. Sanedrín o Banqueta, Banqueta Sanedrín, y poner una hora con Paco Cardona, porque te habrás dado cuenta lo que chupa cámara el tío. O sea, es una cosa tremenda, casi tanto heladito. Como Miguel Ángel, que está todo el día ahí, ¿cuál es mi cámara tal? Pues lo mismo le pasa a Cardona. Bueno, Santi Roca y Miguel Ángel Rodríguez, gracias por estar aquí en este especial de la fira. Sí, ya se ha acabado. Cerrámonos nosotros la feria. No vais a nos estar habías prometido media horita más. Purino, esto es un lujo. Así. Deportes con R, cada día en Tele7 Safor a las 7:20 y a las 9:20 la repetición. Gracias, compañero, suerte. Estás guapa, Puri, hoy. Gracias. A ti. Vamos a Curteta. Sí. Gracias. Vale, adiós. Mira qué tacones. Seguimos en directe en Tele7. Ya saben que estem en la plaça del Mosset i a nit vam estar en el Parc de la Festa. Va estar amb nosaltres així la que va ser companya nostra, Cristina Boscà. A nit va punxar, és DJ, va estar en el Parc de la Festa i va punxar aquesta música que va fer moure els milers de persones que es trobaven allí. Anem a veure-ho. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy, alright? Venga, que estas lo sabéis, vamos todos! Quiero oír cómo cantáis! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to... Sube! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to... Sube! Sube.
upon the ocean that I'll be tight. Woman, you're nice, sweet, hydrodetic. Bitch upon the ocean that I'll be tight. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Bitch upon the ocean that I'll be tight. Woman, you're nice, sweet, hydrodetic. Bitch upon the ocean that I'll be tight. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to sube. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Són les 9 i mitja de la nit, arribem ja quasi a la fi d'este programa especial que començàvem dijous passat amb l'apertura, amb la inauguració d'esta plaça del Mosset, on els hem acompanyat cada dia, ja saben, amb les companyes Lídia Pellicer i Majo Sellens. Els hem acompanyat tots els dies per a mostrar-los un poc, per a mostrar-los el que hi ha al carrer, sobretot, per a mostrar-los el que es feia de dia i el que es feia també de nit, amb les actuacions del Parc de la Festa i del Teatre Serrano. Ho hem pogut comprovar al llarg d'este programa, hem vist a Toni Aguilar, a la Suite California, a Aurin, que tenia mogolló de seguidors, i com no també van voler polsar un poc l'ambient. A veure com s'ho va passar a nit la gent en eixe Gandia 40 Pop. Hola compañeros, nos encontramos en el escenario del Gandía 40 Pop, la fiesta de los 40 principales, nuestra emisora hermana, con muchos artistas invitados que van a estar actuando aquí en el recinto ferial de la Fire Festes Gandía 2013, entre ellos los compañeros de los 40, Toni Aguilar, nuestra compañera y queridísima Cristina Buscay, por supuesto que además los Aurin, que van a estar actuando esta noche en Gandía. Y de fondo, otro crack, nuestro compañero de 40, José Vicens, dale caña. Bien, nos encontramos en el Gandía 40 Pop, la fiesta de nuestra emisora hermana musical de los 40 principales en el recinto ferial de la Fire Festes, y nos encontramos con uno de los artistas que está esta noche aquí actuando en el escenario de la 96.5. Mario, bienvenido a Gandía. Gracias, buenas noches, ¿qué tal? Estábamos comentando que ya con muchas ganas de estar actuando aquí en la ciudad, ¿verdad? Sí, y además que eso, que antes de la prueba de sonido con la gente que estaba ahí en la cola me decían, llevo desde las 7 de la mañana aquí esperando, así que la gente tiene un montón de ganas y yo tengo el doble. Bueno, y además nos estabas comentando fuera de
vídeo que, bueno, vas a presentarnos un nuevo éxito aquí en la ciudad de Gandía. Voy a presentar lo que es el doble single, porque en vez de lanzar uno, pues somos así de guays y sacamos dos a la vez. Entonces va a ser la primera vez que las cante, así que estoy ilusionado. ¿Es la primera vez que actúas aquí en Gandía? Sí, la primera vez que visito Gandía y que lo que te decía antes, me hace especial ilusión porque yo soy fan del programa de Gandía Shore. Entonces, antes he ido al hotel y tal y me he paseado por aquí, por las calles, y yo diciendo, ¿dónde estará la casa de Gandía Shore? Pero no la he encontrado. Está en la playa, si quieres luego te llaman los compañeros. Me tenéis que llevar a que la encuentre. Bueno, pues Mario, muchas gracias, encantado de tenerte aquí en las cámaras de Tele7 Safor y mucha igualmente, suerte. En gracias la actuación. A vosotros, gracias. Entrando en la isla para despegue. Nos encontramos con nuestro compañero de la 93.9 de la cadena de los 40 principales, Tony Aguilar, bienvenido otra vez a Gandía. La 939 y la 965 también, ¿eh? Así es, de Gandía, por bueno, supuesto. Yo tengo muchos diales, y además tengo como un reto de siempre acordarme de memoria, sin mirar a ver si adivino en cada ciudad que voy cuál es el dial, y normalmente acierto, ¿eh? Tengo bastante memoria para eso. Bueno, hay que decir que Tony esta noche está con nosotros en el Gandía 40, porque ya te has hecho de Gandía, macho. Yo sí, yo ya, bueno, sabes que yo tengo mucho cariño por esta tierra, que he veraneado muchísimos años cerquita en Xeraco, que soy mitad de la Safor ya, y que yo la verdad es que cuando estoy aquí me siento como en casa. Estuve este verano con Pitbull en el recinto del puerto, en concierto en ese Gandía, el mar donde suena las estrellas, ese festival. Y nada, ahora estoy aquí con mi... Este es mi niño bonito, este es el Gandía 40 Pop, este es el festival que hacemos por toda España y que además, menudo lujo, ya has visto el cartel, que no se diferencia, por ejemplo, de lo que tuvimos el otro día en Barcelona o lo que vamos a tener en el Pilar de Zaragoza. O sea, estamos al mismo nivel, misma altura aquí para Gandía de lo que tenemos en las grandes capitales. ¡Vamos! Además, esta noche es especial porque tenemos a nuestra niña, Gribos Khan Gandía, la primera vez lo tenemos aquí, La verdad es que sí, mira, yo la primera vez que conocí a Cristina fue como tú ahora, o sea, con el micrófono de la televisión de Gandía que me hizo una entrevista, o sea, que imagínate, después de tantos años juntos, es un honor estar aquí con ella, claro, por supuesto. Muy bien, bueno, y los Aurin, que están aquí arrasando en España. Por aquí andan algunos de ellos ya, dando vueltas, y pues otros de mis niños, la verdad es que desde el principio hemos estado con ellos, apoyándoles, desde su anterior disco, premio Revelación el año pasado, premios 40 principales. Dentro de nada llegan las nominaciones de este año. Espero que alguna les caiga y espero que se la lleven también. Muy bien. Bueno, pues muchas gracias y bienvenido de nuevo a la ciudad de Gandía. Suerte, Tony. Ah, un gran placer. Viva Tele7, visca la Safor. Arriba Gandía. Pues ahí estava aquest ambient a nit en el parc de la festa, en una festa que començava a les 11 de la nit i com han pogut comprovar comptava amb Toni Aguilar, amb Cristina Bosca, amb Maureen, amb Sweet California, amb Mario Jefferson, amb Chris, amb Pablo López, moltíssima gent que ha vingut a Gandia en una gira que està per tot Espanya i que ha recalat també ací, en la nostra ciutat. Fins ací arriba el programa d'avui i esta aventura que s'ha anomenat Especial Fira 2013. Des de dijous ha estat ací Tele7 Safor durant tot el dia els equips treballant per a mostrar-los com es desenvolupava esta fira i festes i és moment ja de dir-los adeu. Abans, però, vull nomenar a totes les persones que han treballat durant tots aquests dies de Valent per a que vostès puguen veure i hagin pogut assistir a cadascun dels actes que s'han organitzat en esta fira. Des del dijous, eixa reapertura de la plaça del Mosset, la reapertura del Teatre Serrano, el Fira Festival Sound, el concert de Loquillo, el concert de Los Rebeldes, el concert de Karina, el de Nino Bravo, Bravo, amb Serafín Zubiri, amb qui també vam poder parlar i vam entrevistar. Han estat en el Mercat Medieval, en el concurs de tortilles. Hem estat, com no, també pels matins amb l'ambient de la Fira i Festes, amb la concentració de vespes, bueno, tot el que ha passat en esta Fira i Festes, vostès ho han pogut veure. Gràcies
a molts dels companys que com Miguel Ángel Rodríguez han treballat hasta hores i hores, fins a hores altes de la matinada. Alba Roig, Gemma González, Majo Sellens, María La Puerta, Rebeca Estrugo, José Óscar Bosch, Noelia Boluda, Toni Hidalgo, Susa Calafat, també els tècnics José Joaquín Gorrita, Jordi Català i tots coordinats per una persona que si no s'ha tornat loca a esta fira i festes ja no es torna loca, que és el nostre realitzador José Luis Estrugo. A tots ells, moltíssimes gràcies per haver fet possible una vegada més que els ho puguem contar, que puguem estar així en directe cada dia en este especial de la fira i festes. Per la meva part, ha sigut un plaer acompanyar-los cada dia des de les 7:30 fins a les 10 de la nit, fins la fira de l'any que ve. Adeu! Que tu vas à la sortie du lycée. On a tous dans le cœur un morceau de fer à user, un vieux scooter de rêve pour faire le cirque dans le quartier. Et la petite fille chantait. Et la petite fille chantait.